la tertúlia bull i ningú s'enfonsa. On estem? Família, allà? La Blanca. Esta. La Blanca. A veure. Ara sí. Com millor ja. Bon dia, família. Benvinguts un dia més a VIPTE. Programa No vull fotre follon. Xupacàmera. Programa... Sí, m'encanta xupacàmera. Programa número 92, segons Llorens. No sabem segons l'audiència i menys sobre la policia. L'hem liat una mica, no passa res. Avui faré un solo. Sabeu que mos agrada? Avui, més. Vinga, peguem-li canya. Pensava que feies un solo avui. Com esteu? Ara canvi de càmera. Però és que m'heu fotut la Blanca, cabrons. Bé, t'he ficat la Blanca per fer el primer plano. És que és l'hòstia. Com esteu? Lo primer que volem saber és com esteu. Per cert, una coseta, jo vaig incògnito avui, ¿vale? Perquè la gent no em conegue, jo avui m'he ficat d'incògnito perquè me volen conèixer. I jo, la veritat és que em vull mantenir en l'anonimat i per tant me diré l'informàtic, igual que me dic Però no ets informàtic de... No, soc programador d'intel·ligència artificial, però bueno, ja quan ho superésseu tot, i l'audiència també ho supere, ja canviarem el nom, no us preocupéssiu. Quina és? En això de la intel·ligència esta, vos quedareu sense feina. Jo he de dir una cosa. Avui és un programa en el que diuen que han de demanar un desig quan lo veien. Per què? Perquè passa una de les coses més rares de totes. Sí, és veritat. No La senyora Raquel i jo Que coincidíssim en un programa. Feia que no coincidíem el que no està escrit, la veritat. Feia que no coincidíem el que no està escrit. Salutacions des de València, família. Mira tu! Que raro veure Enric sentat aquí. Li he robat el puesto i ha arribat primer. Sabeu què ha passat? Bueno, no, realment no. Realment Enric ha arribat abans. El que ha passat és que s'ha anat a comprar pataquetes i tal, i després arriba Raquel i diu, avui me toca aquí. Bueno, però jo vaig dir una cosa, està millor aquí? S'està bé, aquí s'està bé. Jo estic bé sempre aquí. Jo estic bé aquí. A veure una cosa, què vos anava a dir? Tema barco, ¿vale? Ja. O sigui, ha sigut viral, s'ha parlat... Ja ho hem superat. El barco... Si voleu, al final del programa vos explicaré unes cosetes del barco, ¿vale? Però ara, de moment, anem a tancar el tema ja d'una punyetera vegada i ja està, perquè també vos dic una cosa. El barco vaig a llevar-me les ulleres que no veig una merda. Sí, damunt són superporques. Ara ja t'ha conegut, tio. Soc Josep. Adiós. Pues bueno, que el tema barco, hòstia, portem 3 programes, ja, i ho estem estirant, i potser el tema ja... Ja no dona per més. Això passa també als bars. Però te vaig dir una cosa. Al bar passa que el tema l'estires... El dia que faig la inauguració, enviarem al periodista. No, el dia de la inauguració fem un programa en directe damunt del barco. Per favor, no sabeu qui ha arribat aquí. Diuen, Raquel, ets l'ama d'aquí. I diuen, resacón en Las Vegas total, l'informàtic en ulleres i Raquel a la barra que sembla que porta una cervesa. No ho sembla. És que porta una cervesa. Raquel! Però què passa amb Raquel, tio? No pareixes tu? Menos mal que algú m'acompanya. Espereu. Que no sabeu qui hi ha detrás de càmeres i m'agradaria que us sapiguéssiu, per favor, Àngel, com estàs? Avui ja pots... Passa que no se'l veu. Pitxeu una càmera que es vegi, Àngel, per favor. Avui ja pots veure Aquí totes ja les mos càmeres, veus. saps? Allà. Vale, vaig repartir micros. I després... No, que no té veu. No té veu. Sí, que ara té el mundo la té. No, que ella no té veu. Que fa fònica. No té veu, no entra. Pues no li doni el micro. Hòstia! No passa res, família. Té que ser l'hòstia. A mi m'agrada quan a la gent li passa això. Ves dient com te trobes. I ets dels cabrons que pregunta coses, no? Sí. A veure, què tenim? Mira, Raquel, ets l'ama d'aquí. Ets la puta jefa. Resacón en Las Vegas. ¿Cuántas millas náuticas tienes de barco? Sí, va estar bé. Vale, però avui no parlarem del barco hasta el final del programa, que tenim un trosset de barco, però passa que és això. El tema del barco, la gent l'ha descobert ara, però és que ja l'hem gastat. Són 3 programes parlant del puto barco. La notícia d'emposta, quina Però és? el barco, quin? Lo de Feijó? No, després t'explico. Què vos ha passat? Sàpigues que Tu no l'has estat avui al canal de WhatsApp.
Que sàpigues que Gran Blau t'ha enviat un missatge. Jo en vull una. Diu, bona tarda, però si te van enviar a Tortosa, llévalo a Aguilucho y allí continúa. Ara resulta que arreglaràs lo del barco. Aprèn a fer Twitter. Cabrón. Com li diuen a l'alcalde de Gran Blau, he estat a punt de portar avui una truita. Però, claro, estar a punt no significa que saps? O sigui, és com allò, casi follo tots els dies, saps? Sí. I el dilluns casi follo, el dimarts casi follo... En el tema de l'Aguilucho, l'altre dia vaig fer un comentari perquè vaig veure Un altre dia? l'alcalde de Tortosa. Eso de cabra? Sí. Sí. Per mitjà. De cabra sempre mos agrada. Jamón Sí. no li doni que sap. Mentre no sigui de Vale, va, cabres, espera, que Àngel estava explicant una cosa interessant. Vaig veure una fotografia d'això del Lluís Companys, que van tots allí, de los fusillaments, que no sé, 85 anys, i veig a l'alcalde de Tortosa Que no sigui meu. que se presenta en un ram de La flors quinta, no? para donar d'allò, conmemorar els 85 anys de la mort de l'afusillament o de l'assassinat del president Lluís Companys. Que al final Però- va sent la mort. Sí, al La final... mort forçada. Sí, prematura. Però és que resulta que quan se va fer el referèndum, ell estava en mantenir l'Aguilucho, és a dir, els assassins del Lluís Companys, del president, de mantenir l'Aguilucho. Tu no pots ser tan fals, tio. Tu no pots jugar a les dues bandes. El tío que mana És a dir, a Tortosa? és com ser de l'Espanyol, que Espera no un ser segon. del Barça ni del Un Madrid. segon, perquè jo ho entenga, que jo sóc tontet. Lo tío este de Tortosa que mana ara, Jordan, lo del contracte... lo dels cines, no? Que repartia palomites abans de ser alcalde, no? Sí? Bueno, se m'ha de una carnisseria. No, però ell treballava als cines i repartia palomites. Era A on han aquest Que trasllat? els cines de Roquetes de puta mare, també t'ho dic, les Sí, sí, palomites sí, estan sí. molt bé. Però, escolta, una cosa no lleva l'altra. Reclinables. Què dius ara? A on? Asientos reclinables? A Roquetes? A Roquetes que los podríem- asientos del cine ara Sabeu s'aixequen què los podríem peus fer? i tot, i tens una butaca. Sabeu què podríem Quina fer? entrada per al mateix? No. Ah, on pujat? Podríem fer cabines. Perquè hi ha gent que va xitxar al cine, no sé si ho heu vist. Xitxar? Xitxar és follar. Ah, vale, és que jo... Bueno, és igual, tornem al tema, que m'ho estem anant. Sí. Què passa en l'alcalde este? Perquè el que no pots fer és, per una banda, per posturets, ficar unes flors a un Lluís Company que el van matar els franquistes i per l'altre mantindre Però és que un estava a monument. l'opo? Estava a l'oposició abans? Sí, O sigui, va estar a l'oposició. És un alcalde nou que ha estat abans a l'oposició. sí, Perquè, a veure, Jordi passa- Jordan, A de veure. Moviment Tortosa. Tu no vas anar a Tortosa? No anaves per Tortosa? Pues ara Sí, és el però que jo anava mana- als germans Marín a esmorzar i després anava a casa d'aquella i després ja Però- no anava més per allí. Quan passaves per la plaça, al Renaixement no anava un home tot mudat, en Vaig un anar sombrero. al Renaixement i vaig veure una nòria de fusta. Hòstia, Vaya cosa allò guapa, mola. I la portava un tio en la Està molt maneta. guapa. Sí, sí, sí. Va pujar el xiquet allí. Allò sí supercontent. que és autosostenible, i no el barco. Home. No parlem del barco. No, jo et dia de la Nòria. Penseu que barco és Voldemort, ara mateix, saps? És el nombre del que no podem A veure, nombrar, ¿vale? què vos ha passat este matí als Ampostins? Diu, home. Lo del pleno. Ampostins, Ampostines... Home, Ara vinc. jo he vist coses, eh? Lo del pleno del 8 del matí. L'última foto... Hòstia, les 8 del matí és bona hora, eh? per Jo fer estava el a pleno. Tarragona. Estava de puta mare, per fer el A pleno. bona vista. Perquè jo havia portat el xiquet a les 9 i em va molt bé, tio, el pleno a les 8 del matí, està superbé. Ah. No, però bueno, independentment de l'hora del pleno, que ja sabem que sempre les posen les majories absolutes perquè la gent no pugui anar, no? Ja mos passava Manel Ferrer, ara mos passa nada. Jo, en Manel, que té un pot de Llorenç, una vegada vaig anar a lo dinar allí, perquè em feien a l'hora de dinar, i em vaig presentar allí, lo bocadillo, dinant, i No Manel està, ficant-se el camarero no tot està. nerviós. I ara li estan fent el mateix que feia ell, és a dir, se queixen, els polítics se queixen del Hola, que feien ells. Larro! Oh, mireu, tenim a l'arró! Ro, a veure, deixa el que estigues fent i vine, que no tens res més que fer. El deu estar allí, una truita. Ro, he estat a punt de portar una truita, que ho he dit abans, saps? O sigui, quasi la porto. Hauríem de tornar a fer un concurs de truites Sí, i, que sí. i que Ro sigui la jutge. Sí, La sí. invitem com a jutge. Sí, Ro, t'enviaré un missatge pel Jo dia dic este. que Ro sigui la jutge. Sí, jo trobo que... Ro, en quants de diners ho podem deixar perquè guanyi jo? A veure, escolteu una cosa. A veure, lo pleno, deixem-vos i ja has començat a les Però 8. escolteu una cosa. Què vos ha passat al pleno? Han parlat de Quan Tortosa. vos tocarà pagar? Quan vos tocarà pagar? Hòstia, espera't. A veure, Passat. a veure. Diu, no, que la seva no m'agrada. Mare meva, la seva no li agrada. Les dones que la seva no li agrada no peguen cebes, saps?
No sé si ho sabeu. Llavors, claro, són dones perquè sexualment són inactives. Bueno, Hòstia! jo, Ro, no vull dir res. No havia sentit Bueno, mai. aquesta haveu parlat de les 8:15. A les 8:15 La si veu mare que que el avui va hi ha parir. hagut... Si veu que avui hi ha hagut un pleno. Bueno, jo he anat. Home, no, al YouTube se veia un allí. Un capet, me sabeu lo capet, la gent me coneix pel clatell. T'has vist lo clatell i jo he vist una foto comprometuda. No vull Oh! fotre follon. No vull fotre follon. Però, si voleu vos la puc ensenyar. Bueno, passa... La puc ensenyar o no? No hi ha problema, o sigui... Puc ensenyar la foto? Claro, I claro. això de la publicitat, quan engegues lo del Twitch, és perquè som famosos? Això és una merda. No, O perquè s'aprofiten de Sí. la nostra... Bueno, Això és S'aprofiten dels minuts. És una castanya. Perquè no puc canviar-ho. És de ionos. A veure, on tenim la foto esta, que vull ensenyar-la. Me deixes, Lorenzo? claro, naturalment, aquí hi ha transparència. No, me sabeu la panxa, tio. No. Calla, ja comencem, ara... Sí, a mi també em passa, però és perquè m'ha crescut. És el que és, si te se veu és que... És que, a més, voleu sortir aquí... És que volem Vos sortir- fiquem color, volem vos sortir fiquem... sexis a ràbia. Com porteu unes càmeres barates, tio. A veure, porteu unes càmeres... a veure. Veieu qui són aquestes dues persones que estan parlant? No. Jo no vull fotre follon. Manelet i Clatellet. En Manelet i Clatellet... A veure, pega la volta. Pega la volta, tu. A veure, pega la volta. No, vols dir? Hòstia, és que això és lo rotllo, lo traje de Hasta la revilla. mateixa camisa, eh? Home, és que és la És que que m'ha no s'ha portat... canviat. Raquel, si me dices Era que la eres sortida. A veure, volem de saber i exigim en esta casa Què s'ha dit? Està perquè brutal, eh? vostè estava aquí tan a prop de la boca La de foto de Manel. Deixins. Fica't. Tu li has minjat la boca, Manel, avui? Surt, no cabem, los dos. Però jo aquí veig Tu, a veure, veig tu el cartell, pico. O sigui, el aquí cartell. estem Jo a punt de que hi hagi un pico. jo dic... A veure, Si tu li treus la llengua, aquí, a la foto, si li treus la llengua, li minges la boca. Mira, recreació històrica. ara ja puc parlar, ja? Estic cegata, eh? Bueno, a veure, te deixarem parlar hasta que nosaltres mos paregui, perquè això no és un judici en totes les garanties. Con la venia. No, es con la verga o con la polla, señoría, que es lo mismo. A ver. Pues bueno, també te dic una cosa. Aguantar una hora i pico sense poder dir res té molt de mèrit. I més a tu. Hòstia, i home. més en patros. Però era extraordinari, no podies parlar. Un dia, si voleu, el pròxim dia, Josep Maria, mos ficaràs el pròxim dia els últims 4 minuts, però hoy no. La setmana que ve. A veure. Els últims 4 minuts... Veu com s'empapen les rames? Bueno, Què vale. estava passant a esta foto? Això ho vaig haver d'entendre jo. A veure. Esta boca torta me sona al color vermell. Esta boca és... Bueno, ambostins. Apostines. Hi ha roba oficial del programa, o què? Per què? Hòstia, podríem tindre roba Hòstia, oficial del programa. sí. Podem fer merchan de... Ah! Jo també vaig a comprar el mateix puesto! Hòstia! Oh, i s'ha posat el mugronet, ho has vist? Sí, se fica... Bueno, És que és una mica... a veure, va, vos ho dic. A veure, avui m'ha dit el que va dir l'altre dia al programa del partit polític a l'emissora de ràdio. Ah, que ja ho tenia de pres. M'ha dit que felicitava la tasca que esteu fent Ah, en el programa. espera, m'estic ficant rot. Tu imagina't que és la primera... Seguidor! Jo me sacrifico Manel! per emposta. Manel, no! Manel, no! La primera vegada... Manel, no digues això, Manel! No, vos ho dic en sèrio, o sigui, espera un segon. Manel, tio, no me felicites, o sigui, no te penges medalles, cabrón, no te penges medalles. A veure. Vos odiaves a puta muerte, cabrón. No. O sigui, a veure, Manel, tio, o sigui, però què fas, tio? Però, i damunt li havia dit Lorenzo... Espera't, Però li has- deixa'm acabar? No li has posat la cara de mans? No, m'escoltes, i a vegades Vida, m'agafa... guarda això per a... Felicitava... L'ha fet com quan tens una ex... Manel, felicitat. Quan- Me cago en el talent Això Me és cago en el talent Manel, però felicitat-vos pel programa. Claro. Si això li arriba a fer ell, vos porta a la Guàrdia Civil. Ah, no, que la Guàrdia Civil hi van a ell. Vos porta a la policia local. Bueno, Això és com quan Com a la plaça del mercat. a la teua ex se la tira un altre, llavors tu vas en aquell... També que vas vas a veure canya. algo, no? Però D'això quan no sé. a l'altre... Bueno, igual, no vull però fotre follon. quan a l'altre li pren un altre,
resulta que els dos ex s'ajunten i es fan amics. Llavors això és I això. això Treball és baix Ara, Treball nosaltres baix som amics en contra d'un tercer Però, que li va prendre però és que no l'alcaldia. anem en contra d'Adam, lo que anem en No, contra, anem en contra de les quina coses mal pàgina visites fetes. per veure això? O sigui, una cosa que hem és de tindre pago. clara, escolteu una cosa, OnlyFans. una cosa que hem de tindre clara, La tenim. Adam és que, OnlyFans. no, perquè no me deixen parlar. I a mi tampoc! Començaré a repartir el tal espel, és lo normal, però a mi no. A veure, el que hem de tindre clar és que en una democràcia el que no pot ser és que les persones que se dediquen a gestionar no Ja s'està tinguin un prou control públic i com Està que prou fresca? no pot ser de això, botella. doncs nosaltres No, te l'he ens d'anar a dediquem buscar. a fer-lo a la nostra manera. Riem-nos, partim-nos lo cul, fotem-nos d'ells, però nosaltres fem este control públic. Bueno, Vale? Controlem el que s'està fent, si es fa bé o si no es fa bé. Per què? Perquè si tu t'agafes un gestor que te faci l'IVA, Deixa'm contestar. el teu gestor que et fa l'IVA, És que esta està calenta. el teu gestor que et fa l'IVA, si te'l fa malament no el contractes més. Però això ho pots canviar al segon trimestre. En política, si el teu gestor la va cagant, te va enganyant i va fent coses, no ho pots fer així tan ràpid. Però Llavors, què passa? recorda que Als això és gestors una se'ls monarquia ha- parlamentària. Als gestors Aquesta se'ls ha de democràcia. pressionar. Que a Manel no el vull veure ni en pintura, doncs no el vull veure ni en pintura. Però Adam, fes-ho bé, cabron. Curra-teu, perquè és que si no t'ho curres, doncs te fotrà D'aquí l'arròs. Però has d'aquí vist? 10 anys te donaré les gràcies. Te Has dirà, vist Jo- la tècnica que utilitza últimament, Adam? Agafa i fa. Quan parla en un regidor o parla d'algun tema, li diu al regidor com si no sapigués de què va la història. Inviteu-lo com a metge. És com Deixeu- deixeu- un segon, acabo de deixar d'allò. És quan, dic que quan Adam... Que no parlaràs avui. Quan Adam estava parlant, se dirigia al... A la plebe. Sí, no, al seu regidor, com si ell no sapigués de què va el tema, També que tinc una el regidor fora el que controlés A el mi- tema. a mi- Però després resulta que li dona la veu al regidor i el regidor no sabia res. Qui ho sap és l'alcalde, per tant, és un cacic que és el que controla A mi l'Ajuntament, esta que no crescuderia, mos vengui esta que és crescuderia, democràcia. l'última, Però- esta crescuderia que tenen quan arriben al poder, saps? De poder tractar d'una persona de tu a tu el dia anterior i el dia després, que sí, convertisca en una persona diferent. El dia després Ja- dius, no me parlis que sóc l'alcalde. Que sóc l'alcalde. No, escolta una cosa, no. Però També com vol dir això que passa jo, aquesta en mañana, Adam, avui? jo en Adam, si vull parlar, li puc enviar un WhatsApp. I Si tu vols agarrar una reunió en Adam, la pots agafar pel dia següent. El que vale, vale, i el que no, el Pel copate. mateix dia. O inclús pel mateix dia, Pel mateix saps? dia, això s'ha de dir. Eh, Per Lo de la exemple, gravació, si què tu tal? volguessis agafar una reunió en Ferrer... Lo de la gravació Vale. que havia ficat al d'allà, diu, espera, que te ho dirà un polític les seves paraules. Si A veure, tu boníssim, volguessis eh? agafar una reunió en Ferrer, igual tardaves A veure. 2 o 3 mesos o igual no te la donava mai de la vida. Sabeu? Hi ha diferències, però ni los buenos son tan buenos ni los malos son tan malos. A veure, un segon. Va, parla, colla. Us vaig a demanar un favor, ara. Ara, vos acabo de contar el que m'ha dit i després, si vos va bé, perquè és que el que passa és que No, és que ho volem saber. m'estan demanant, Perquè jo he vist a punt de que pico. parléssim de territori. és una exclusiva? No, territori no, volem parlar del pleno ara. Lo bar decide, lo bar decide. Escolta una cosa, tu no has dit res, eh? Però no parlis ara, que li toca a Lorenzo, eh? Vale. Però després parles tu. A veure, l'únic que m'ha dit ha sigut que felicitava el programa a la gent. Gràcies. I sobretot, li ha agradat que, i això és el que nosaltres pretenem, és que ho donem en un toc d'humor i que És que nosaltres som així, no? i que hem dit la veritat. Ai, perdoneu. Ho sento, però... Que no l'he pogut. M'he entès? També he de dir una cosa. que vaya emoció. A nosaltres no ens importen els colors, ens importen Com que sobretot... no? Jo soc pintor. Home, com no li portar els colors? Home, dissenyadora! Si tu li dius fes un gris marengo, ell t'ha de fer un gris marengo, no te pot importa agarrar els i colors. ficar de color verd, no, és que a mi els colors Tot me lo la que no em veig soplen, clar. saps? Me sobrava... Que me sobrava parlant pintura d'això de hi ha color. problemes en la És que, veïna. escolta una cosa, hi ha vegades que la gent En lo viu la tono. problemàtica més No, enllà de no. lo seu. Ah? No És parlarem. la que et preocupa. Bueno, en total, la història ha sigut que... Hola, qui ets? Oh, família. què ets? Bueno, va, que has parlat amb Manel. No, res. Li estàs pegant unes Bueno, voltes. Ara me dius que hi ha roques? No res, ara no parles res. Li ha Ara preguntat venia a dient que Lloret que sí. li A veure, doni una cita Escolta, no te Enric poses nerviós. Ah, sí. T'hem com a enganxat. president T'hem d'assemblea. De la enganxat. Mesava. T'hem enganxat. Acabo d'estar fa un moment, Ai, avui, ojo. en pràcticament la totalitat Ai. del món polític. Ai. També. Inauguració de la biblioteca. Ah, sí, bueno. Reinauguració. La re- I estaven tots impecables, en uns trajes. Sí. Però el de Revilla estava?
No, avui millor, Millor que el de Revilla? Sí. Hi havia pica-pica? Avui t'he dit... Però pensa que Cantàbria no s'emposta, A les Cantàbria no 9, s'emposta. si voleu anar a sopar... Escolteu-me, a les 9, si voleu anar a sopar... A on? A la biblioteca. A la biblioteca. I a menjar gratis. Hi ha pica, pastissets? pica. Després a la biblioteca o què? Vale. Raquel i jo me la fotrem a la biblioteca després. Tenen opció vegana? Me portaràs al meu puesto preferit. Bec ano, No. que és beure de l'ano. Lo muixonente de detrás mos diu que no. O sigui, Bueno. becano és beure de l'ano, no? Vale, no sé. En total, Penso, si voleu anar i sopar, teniu de gratis, que ho paguem entre tots, Bueno, gratis. tenim la de... Però el de Manel no ho explicaràs, la no? biblioteca. Bueno, va, xec. El Manel no ho explicaràs. Ai, mareta meva. Això és quan vas a un bar que diu, això és el menú, però jo te recomano Però, una veure, altra cosa. al final Si han no em dones pujat, el menú, vos han pujat les basures, massa saps? Vos han pujat les basures, no? No canvies de tema, que volem saber el de Manel. O sigui, el de Manel ho volem saber. Què t'ha dit a l'orelleta? M'ha dit això? Va! La continuació... Manel, el seguidor del programa. Què li has dit tu? Va. Li Li has he dit dit- gràcies, guapo. Li he dit Mua! que Li has fet un estem besito? fent lo mateix que Agafat estàvem el coll? fent fa 9 anys. Correcte. O sigui, que som los mateixos, l'únic que passa és que és Sí, diferent els siguin ulls que ara te perseguint- miren. Home, també et dic, abans érem molt més canyeros, i ho he de dir, érem molt més canyeros perquè hi havia molta més canya que pegar. Sí. O sigui, Adam sí el que vulgues, però collons, millor que Manel, sí que és, per almenys per a mi, jo parlo per mi. veure, per a mi parlo per també. La història Que és quan que pujava la basura, quan l'enfrontament... manava Claro, Manel, el que passa és que hem de seguir pressionant Sí. per a que les coses que es fan malament se comencen a fer bé. Sí. I ho Quan sento Manel, molt Manel- si no vos agrada que nosaltres us diguéssim. Jo he de dir Però és que, algo. escolteu una cosa, mira, nosaltres és que estem aquí per no fotre follos. Jo he de dir algo que algo bo que ha fet Adam és reformar tot el carrer del Grau, perquè és que estava fet una puta merda i allò Pues jo pareixia... veig igual. I allò pareixia a lo Bronx. Però no forat en aquell que tens tu carrer que no pots entrar a casa teua? O... Ara han comprat 2 tàssers per al Grau Oh, Quintanes les i tàssers- la plaça d'Ajuntament. les tàssers molen. I la plaça de Però Mercat. tàssers per electrocutar? Tàssers. Uah, Per electrocutar la gent, oi Però sí? podem provar-ho, això, o no? Mira, jo una de les coses que no podríem m'agraden fer és un, la podríem fer un maquineta. directe d'anar i que mos deixin Me provar les penso, tàssers. ojo que no els estiguem provant ara, que a la plaça del Mercat hi havia fandanguillo. No, però és que a la plaça del Mercat me n'he enterat de què ha Però tu passat. encara vius allà? Sí, I què tal? fatal. Encara? Pues si t'han llevat tot. Horrible. Què dius? Ara hi ha una nova cosa. Ah, Ara per les nits és la eterna batalla entre los marroquins i los gitanos pel però, control. però batalla de veritat? Però podem gravar-ho, això? Jo tinc vídeos Hòstia, de les baralles als carrers, los marroquins perseguint-se... Bueno, escolteu una cosa, Tortosa, vale? És que no parem de parlar de l'aposta. Escolteu una cosa, sabeu que hi ha hagut unes contractacions rares, saps? Perquè el tripartit este no s'ha acabat d'aclarir. Bueno. I, bueno, a vegades passen coses així, no? Que dius... Ho dius per periodista. Fotem Sí, fora, periodista fotem fora la Batet, Aquí que ho feia periodista. bastant bé, encara que Penseu. era una marioneta. Richell. I Quin periodista ha sigut el que hem fet això? jo deu ser... No van llevar aquella xica... No, hi ha diverses contractacions irregulars, no hi ha una, hi ha diverses. O sigui, claro, llavors què passa? Hòstia, Tortosa, claro, capital del territori, per cert, ho tenen tot deixadíssim. Estan començant a sortir herbes per tot arreu. Què dius ara? Sí, No, això Però una herba boníssima, Vull dir, et pega un... Hòstia, tio, una herba, tio, però THC el 95%. La de la CBD plaça 2. del Mercat. També pega? També tenim herba a Pues mira que és una plaça dura, Escolteu La de una la cosa, plaça que ja del sé que Mercat. avui sou dos ampostins. Tu, Llecona? Sí, o de Escolteu, Tu, Santa Bàrbara i però Martín escolteu, Verge. jo vos vaig dir una cosa. Tant de criticar a Manel Ferrer, jo vos vaig dir una cosa. Quan manava Manel Ferrer, estic segur Quan Franco manava... que la basura no valia tan cara com ara. I l'OPA no havia pujat, i no hi havia guerres mundials, Hòstia, i no hi havia veus? dos guerres I no hi havia Voleu civiles... que parléssim de la basura? Manava en època Bueno, de la però peseta. anem a parlar de basura, però de a tots els municipis, ¿vale? No mos centréssim en un, No, en tot. ¿vale? A veure, Escolta, una pregunta. Lo diari gratis ja no és... hòstia, Anna... S'ha oblidat lo diari. O sigui, no hi ha res pitjor que et pugui passar en un bar que se t'oblida lo diari. Claro. No passa res. Després mos queixem de que la gent No, està tot el dia després, al mira, mòbil. després no, que l'alcalde no ho fa bé, però clar, després tu tens un negoci que és la teva puta obligació i què? Va retirar la Estem aquí. màquina tragaperres, va llevar la màquina de tabac... No, no, ho va llevar tot, ho va llevar tot. I Pues este va dia me llevar va lo dir, futbolín. hòstia, ojo, no cabe retirant les cerveses i tot el que porta alcohol. la Dic, sí, cervesa. home, sí, No, i me però- suïcido al bar. No. Vinga al bar, vinga al bar en A divendres, llavors- me penjo una soga i me tiro. Llavors només caldrà fer kebabs. Llavors ja li queda kebabs. Avui és ara que... N'hi ha un molt bo.
N'hi ha un molt bo que imposta. Un kebab. Aposta? Però no parlem Sí. d'aposta, A la plaça aposta del amb Mercat. Castat, ja. Però a Tortosa també n'hi ha Ah, diversos Tortosa, amb molt correcte. I a Santa Bàrbara és que lo del Taj Mahal no ha obert un. Sí, sí, Sí. al carrer Major. Escolteu una cosa. I jo Ei, jo vull reconèixer la faena que fa una botiga de Tortosa que es diu La Viladric, que també està aquí a Ah, què Guadalajara. fa, una què llibreria. fa, què fa? Però la Viladric és Què una fa? de les botigues d'art i de llibres més grans Sí. que hi ha aquí a la zona de negoci minut i te porta les novel·les i se postula per a portar autors independents aquí a la zona. Molt bé. A veure, una cosa Però aquí que... també tenim l'enquesta, no? La La Guaix és una filial de la Viladric. Guaix? La Guaix, que està al costat La de que és, Salvador, la que és Sí, superguai. aquesta és. és una filial de la Viladric. Va de guais. Ep, Escolteu una cosa. perdona, que tinc una trucada. Ja estem. Bons collons. Bones? Mira, me'n vaig a pixar mentre la trucada perquè si Li no... fumaré després foc diu que al telèfono. interrompisco i- Vale, hola. No. No, a ver, perdona, pero este teléfono acostumbra a ser para llamadas de reserva de mesas. Ifrit. ¿Cómo? Ifrit, ¿qué es? ¿Está viendo usted el programa? L'Ifrit és un Bueno, restaurant d'aquí sí, molt bo. mucho gusto, pues. Nos lo están viendo desde Burgos. Hòstia. Desde Burgos. I des de Hòstia, les... bon formatge. Formatge de Sí. Burgos. Bueno, Hòstia, Jo jo vaig estic veure, pixant. vaig espera un provar momento, porque aquí no callan. un es que rabo de bou, tío. En Volem formatge rabo de cabra. bou. I Està una hablando miqueta del de rabo de sal, toro dos ahora cametes este de señor. sal, bueníssim, tío. És que de Burgos lo millor que hi ha és el rabo de bou. Bueno, ya puedo continuar. Disri. Que si todavía hacen los rabos de toro, A ver, me Con corta queso- preguntarte. con queso de cabra. A ver, para mí no es fácil hacerte la pregunta de si tu rabo de toro te gusta. ¡Opa! Porque aquí hay un señor que le encanta el rabo de toro y dice que si lo haces bueno viene. Diu que trucava per una altra cosa. Abans A ver, feia rabo espera. de Rottweiler, però s'ho tallava. Me está I feia diciendo- passar lo de bou. Un segon, Ja perdona. no es tallen. Els boxers. ¿Usted trabajaba en esta empresa? Ah, no, que era vecino. Que tenían delante del campo de fútbol. Vale, a ver, espera, que sitúo aquí a la clientela. És de Burgos i se veu que hi havia una empresa, hi ha una empresa allí A Burgos. que els està tocant des de fa molts d'anys lo nas. Vaya rosetón bonic que tenen a Burgos. L'olor que fa una empresa que tenen allà i l'han denunciat la tira de vegades. No et preocupes, que a Pueden Santa poner Bàrbara, alguna- a Santa Bàrbara Sí, també a tenim... ver, vamos a ver si nos pasa alguna imagen, ¿vale? A veure, xat. Si nos pasa... Bien. Mira, nos està dient això. Hòstia! És Un Però riesgo Cronospan? para la salud, Cronospan, un riesgo para la salud de las personas. Però aquí no fa Advierte la olor. Fiscalía del Estado. Aquí no fa olor, eh? Vale, esto... Sí. Sí. Dile que aquí la tenim, i també. Aquí No, només crema y tal la milla montaña. A ver, que había un campo de fútbol, hicieron Que a veure si denuncias Cronospan dona faena. Y que ahora- Estem contents, que Cronospan no. y que ahora les han comprado, No me les han saltaré hecho mucha unas montaña. instalaciones deportivas. Aquí me parece que les pagaron la camiseta de fútbol. una camiseta de fútbol aquí. Y allá ¿Fútbol les han sala? pagado ¿Pero unas fútbol instalaciones. sala? No, de fútbol de... Fútbol Vale. 11? Y- Campredó. perdón, Hostia. espera, Bé, bé. Però Campredó no és de Tortosa. No un segundo, que están aquí Pero- hablando. pero- Gracias una mica. por la llamada. pero espera Campredó un ja no es segundo. diu Campredó. No, però sabeu què Se passa? diu Que Cronospan. Porque a mi hacen l'altre dia tertulia. que va trucar la Hacen del tertulia, no barco callan. me va Espera un pegar la segundo. bronca. No cridéssiu perquè me pega la bronca després a mi, saps? barco. Després me truca per la nit i me diu és que no m'has deixat parlar perquè aquella senyora que me va trucar pel barco... Llavors, sabeu què passa? Jo deixaria que parli perquè si no vos trucarà després. A veure, es que no deixeu escoltar. A ver, ahora podemos hablar Ahora porque... ya sabes lo que siento yo cuando me deixeu parlar. Perdona, però tu no has parlat perquè no has volgut. Hòstia puta, mira que porto programa La sense xica- que me deixéssiu parlar, que me talleu. La La- mare que vos va parir. La chica ha saltado. Espera un momento. Aquí, territori. Espera un momento. Pero... Pixa't aquí. Sí. No, és broma. A ver, vale, es que tenemos Broma, una clientela un poco diferente. Mira que te quedaràs sense res, eh? Ara- Es que los jefes se pensen que son vés a saber qué, eh? Pero Yo que tengo una clientela y si no la tienes, tinc que aguantar perquè si no... pues dice que se m'ha ido merda, home. Què vol parlar de que no nos Que mos entén. Que nos mos agrada. Que mos I entén. el Chapo mos agrada. I la Eh? Larro. contingut en català. A Vale. ver, Larro, te cuento. Espera. L'Ifrit es un restaurante de aquí de Amposta que se dedica No me te a ves. la venta de kebab con todo de comida tipo kebab con todo productos del terreno que está muy bueno
y el mejor Pero es es vaca de la isla de Buda. vaca y pollo. Vaca de la isla de Vale, Buda. ahora, ¿puedo continuar ya? A ver, perdone, pero es Es que... que continúa. A ver, Tú, Fesu. usted me está diciendo que muchas quejas, muchas reclamaciones han tenido y que no pueden conseguir nada. A ver, nosotros aquí hay quejas, pero no sabemos todavía si tiene la repercusión. Pero claro, no sabemos. Oh! ¿Qué día? Ciutat Deportiva Cronospan. Claro, es lo que me estaba diciendo. Ho han pagat ells? A ver, aquí lo que nos está diciendo es que se ha enterado que aquí han comprado unas camisetas y allá les han hecho una instalación deportiva, justamente a los mismos que pusieron una denuncia porque no se podía respirar. Es decir, que la solución es hacerle unas instalaciones para que sí, los niños pequeños puedan hacer fútbol base. Claro, tot cobert. Para que los niños se Tot mueran. Sí, veus, mira, pone en marcha, hostia, esto, aquí también, mira, aquí también. Hòstia, Pues, de más de 6 kilómetros, 7 millones de euros de inversión en un puerto seco. Y bueno, una terminal de- sí que, claro, usted nos manda esto porque está viendo que hay un paralelismo en lo que es Pero no estaven aquí. lo que nos fan. Sí, aquí- la mitad. A veure, té un tema de fums i tal, però jo no sé si fan pudor. Pudor, aquí? Aquí, Hi ha un filtro supergordo. aquí lo que nos están diciendo es que aunque hicieron 50.000 tipos de denuncias, incluso me parece que a Fiscalía también... No, però da mucho trabajo, no digues res. Pero, a ver, no. Hòstia, ¿Qué digo? torna a ficar... Torna a passar... Un hotel diu que... Mira, això és lo que me dia ara La Consejería de de Fiscalía. Momento. Fiscalía. Obstruye las denuncias de los agentes medioambientales. Avalos Sí. y todo lo que hay, ¿no? Eso- A ver, Avalos. m'està dient que allí els veïns luchaven perquè hi havia molta pressió, perquè la gent se queixava de la respiració i que No poden respirar? hi havia molta gent en problemes tenien respiratoris. Això, el que m'està dient és que cada denúncia i es manejaven tot el que podien, acabava que se desestimava. Ay, mira, comen orange. ¿Vale? Mira, mira, veus? Absuelta, veus? Chafa el castellà que flipes. Hòstia, Entonces, nos está pasando que, claro, usted nos manda porque se ha dado cuenta que aquí en nuestra tierra también está. Lo que Però podemos... mira el tan mucho que tenen. jo vos vaig dir una cosa. Però los pan fa fusta, no? Fusta prensada. Aquí también han comprado un hotel. Me está diciendo que han comprado un hotel allá. on? on? I aquí. Allá han fet un hotel y aquí també. Però te l'han post, el van comprar o no? No, Sí, sí. sí, sí. És d'ells? Ara se diu Hotel Cronospan. En sèrio? Però ¿No te la han puesto, Monsia? què m'està... Bueno, Perdona. Van fer un ERE i van fotre fora a la tira de gent, me Pero diu. no es pan Hostia, para hoy y hostia. hambre para mañana. A ver, me está comentando Pero que del echaron Monse- muchísima del Monse- gente Lo titular. cuando era la apuesta de inversión. Espera, lo titular. Cronospan para hoy, hambre para mañana. No. No. Fiquem. No, el problema no, No, és... però jo què sé. De fet, Sí. l'Hotel Montsià No. va tancar perquè va quebrar, però l'ha comprat Cronospan per si han de venir treballadors de fora que es poden quedar allí. Lo que m'està Així dient... no donen feina a la gent d'aquí? O sí? No, perquè aquí n'hi ha alguns, diuen, també m'han dit a mi que hi ha Però ben gent... pagats? No, hi ha gent que el que fa és que en vez de que vagin a l'hotel, tenen pisos i són pisos turístics i les empreses van allí. Mira, I ara està tan de moda que hasta regidors se'n fiquen. Mare meva, quin merder. Patrocina la UE Aldeana. Hòstia, los que ho pateixen són los de l'Aldea. Veus? Hòstia, Hurricane, penses vindre o no, cabrón? Bueno, pues, hostia, nos ha dejado sorprendidos. Mira, si le parece bien, para la semana que viene, intentaremos invitar a alguien que conozca el tema de aquí. Adriana. ¿Le podemos hablar? Y muchísimas gracias por todo lo que nos ha contado. Bueno, Una altra, sisplau. Una altra. sí, pero hasta aquí. Un altre! Viene que es botella ahora Pues ojo que... Som de sang ben catalana. Nos ha ido muy bien todo lo que nos está dando de información. que la d'aquí de l'aldea serà molt més gran que la de Burgos. Sí, nos han dicho que aquí la tendremos más grande. Sí, claro, siempre. Aquí más grande. Mira, espera, que le enseño. No, ahora no. No, mira, va a cambiar la cámara, cabrón. Que le enseño, va a cambiar la cámara. Tu no m'has sentit a mi? ¿Tú no me
M'esteu manejant. Vale, pues muchísimas gracias por todo. Y bueno, que Es la siga segunda, viendo el programa. Tercera. Muchísimas gracias. La semana que viene invitamos a Adriana nuestra vendrá, compañera Adriana, porque- y nos dice cómo está aquí. Y que usted lo que nos pide es, sobre todo, que presionemos para que haya calidad Raquel, y que también vigilemos los residuos Guarda. porque se les escapó y tuvieron unas fugas. Vale, muchísimas gracias, És que pesaven les trucadetes. Te se dona- La gent que truca en té negra. Hablas muy bien el castellano, tío. No, lo chafa que flipes. Ah, parlant del que havies dit. Xapó lo xapo, No he dit res. Jo ho dic, sabeu que- Escolteu una cosa. Orígens. Lo chapo sí, lo que sí que sap, lo chapo lo que sí No sé que sap què diu. és l'espíritu de la ràpita. Mira el teléfono. Vale? Que pensi que és Si del no pot telèfon. parlar, està fora de càmera i no pot parlar. Escolta, que vols que et fiquis un micro dins de la gola? A veure... No, és broma. Va, quedat feo. Ho sento. Té una veu de pito? Bueno, escolteu. Si xalaràs esta nit, si xalaràs Esta nit tindrà més veu de pito. Oh, la masovera, la Esta nit no et dirà que no, masovera. esta nit no et dirà que no. Bueno, escolteu una cosa important. Lo Chapo, per què mos agrada? Perquè sap traslladar a la seva població l'espíritu de la seva població. Vale? No, que he estat preguntant, perquè tu em vas dir molt bé, tal, Chapo, tal, i dic, hòstia, pregunto, depèn a qui preguntes Sí. a tal, gent de fora, la gent de fora de la Ràpita te diu, molt de bar, molt de no sé què. Preguntes a la gent de la Ràpita i la gent de la Ràpita diu, una puta passada! Vaya locura d'Orígens, lo millor Orígens de tota A la veure. història. Llavors, has d'entendre que l'Orígens se fa pel poble. Després que veig a veure-ho, puta mare, però se fa pel poble. Saps? Jo O sigui, només vaig veure gent assentada i bevent va ser un i èxit, mitjant. Però és que, què vol? Una cosa cultural. No, cultural, escolta una cosa, vés-te'n a festes, el dia de les paelles a la Ràpita, i no has vist un concurs de paelles millor en la teua puta vida. El La Ràpita veritat són és que los sí. putos déus. La veritat els és que carnavals també, a festes. I és que trobo que ara vull casar-me en una rapitenca. Tu vas de floreta en floreta. Però repite. Chiques, Florida. lo tenim d'oferta. Repite. Chiques ràpid en què és? No disponible, Està no d'oferta. disponible, no disponible. I si Sold són, out, i sold si out. són d'Alcanar, Sold out. no passa res, també. No passa res. A les rapitenques dient rapitenques... Tu ets ull de cona, no? Jo també vaig ser soldau. Soldau, també? Pues tens que anar a la faràndula i tot això, home. Ah, diuen que si vas... M'ho han dit. A la faràndula ves que es lliga, però claro, se lliga pa què? Pa follar? Tinc Tinder, si vull, saps? Me baixo Tinder i follo. allí Sí, va- això no me val. Trobaré la dona de la meva vida a la faràndula? No crec. Diuen de que si vas a un local del Te Chapo, trobaràs. després l'entrada a la faràndula val 3 euros. Bueno. Estàs inventant. Que no. Ex. Si vas a una d'allò que té una pizzeria i el Sí, el Chapo, lo després la restaurant entrada- espanyol, I després l'entrada val 3 euros a la... Te Home, pones Me negro. n'he enterat també, De què? me n'he enterat que els socialistes estan regalant càrrecs N'hi ha? a Cristo i a Periquito. A una ràpita? No, al territori. Al territori els socialistes estan repartint. territori que què si a la dona... Terres de l'Ebre? Terres de l'Ebre. Que si a la dona d'un alcalde allà baix de la cava. Però els socialistes tenen temeta, eh? Espera't. No. Que si en aquell de Riba-roja, te'n recordes aquell de l'abocador? Sí, en aquell que es va enfadar i el volien fotre fora. En aquell Que va tindre problemes en Convergència. No sé per Sí. què, però ficar les càmeres d'una manera que jo no em veig. Los Chapo és el més semblant a Stallone a la sèrie Tulsa. Susa? Jo és que a mi m'escapen aquestes sèries. Tussa? Mira, ara no. Encara ho Tulsa, estic no, avisant. no la Tussa. És que no és No la esta. Tussa. No, fica Tulsa. esta, home, que estava graduant-la. Això està bé. A veure, esta. Hòstia. És- No, és- ara Ja La que blanca, estàs, la ja blanca que no, estàs, tio, la fica el blanca cul. no. Ja que estàs, fica Ah, el vale, cul. era la blanca. Vale, pues la blanca sí. Però és que la blanca té un puto... Ojo els cables, no me'ls Però els toques. teus cables que fan aquí? No. No, Josep, esta. no Dice fiqui- esta, esta no dice la fiques, esta. Josep, fes un favor, senta't. Dice Senta't un segon. esta. A veure, És la negra. Jo igual surto. Estic assentat Jo igual surto. i fa més de 3 segons, vale? He fet cas, perquè, a veure, lo capo és ell. Vale? lo capo. Mana ell. Ja ho veus? Si no me fa cas ningú. Espera, només assenta't un moment, que seré jo qui me deixes la càmera. Vale? Calla el tècnic, cuidado, que acaba de sortir el tècnic. Però no li diuen- M'encanta
quan gent sense perfil tècnic se pensa que pots Que és fer... tècnic. A mi me rebenta per dins. A mi me la posa dura. A la Ràpita no li diuen el Chapo, li diuen no sé què reverter. Oh, el hòstia. Chapo m'encanta, tio, m'encanta el Chapo. Però no li diuen Chapo, li diuen... Sabeu que té un fill putatiu de l'Havana, que va pegar un braguetasso per allà, i es va ficar a cantar dalt de l'escenari el dia de la paella, i era, en plan, era tan surrealista que Però era qui, guapo, saps? ell? Home, ell segur que va anar un ratet a fer cosetes. I segur que té un fillet que el té per aquí. De puta mare, el xiquet, una passada, i canta de puta I mare. este xic del Chapo no va dir per les eleccions que faria una espècie d'hotel Ja el farà, ja. dins a la mar? Mira, si fa... Mira, el Chapo deixem-lo fer. Perquè sabeu què passa? Jo lo veig com una persona del món, fora del món polític, que ha entrat al món polític Para fumar-li canya. Bueno, per fer el que sigui. Deixem-lo fer. Deixem-lo fer. Este I no és dels socialistes? d'aquí 4 anys opinem. El que no pot ser és que els estiguessin pegant canya als polítics, i molts de polítics que tenen una carrera política, que només s'han dedicat a aquesta puta merda tota la vida, Diso. estan aquí de rositas, i que ara li fotíssim canya a un tio que bueno, sí, és un empresari Jo, per mi, que la però- remuntada dels socialistes a Catalunya va començar a la Ràpita, mira què et dic. Contigo empezó todo, ¿no? Ya que Però el ya Chapo Piqué. va començar tot. Però el Chapo es va anar amb els socialistes? Sí, Sí, eso se socialistes. ha visto. Però penseu una cosa, o sigui, a nivell local no se mira el color. Sabeu? O sigui, a nivell local... A nivell local, lo que se mira es... És la persiana. ¿Me regales entradas para la festa, para festes mayores, l'alcohol gratis o lo que sigue? Sí. Alcohol Tens el meu gratis? voto. Ai, Hòstia, Déu. alcohol gratis no se pot, Mira, diu... Mira, espera, que el Gran Blau me pega com es calla. Ets un capullo, tio. És que el dia que vingués aquí te fotré un mos Influencer a a l'orella. vender sus vídeos. Diu, dedícate a algo informático. Dedícate Influencer a a vender eso. sus vídeos sexuales. Miquel Granero explica cómo ganar. 85.000 euros al Sí, mes en pero OnlyFans. tío, yo vídeos sexuales no puc vendre, tio. Com que no, tio? No, tio, me falten mamelles. O sigui, jo si tingués mamelles, foto el que vulguis, però... En lo que factura. I en mamelles i tita, segur que vendria més, Mamelles i tita, pensa-ho. Te ho puc dir jo, que sí, que tens un ampli mercat Claro, femení. tens un mercat... En potencial. 85.000 euros t'operen cada setmana, el que vulguis. No, escolteu una cosa. Jo, Gran Blau, per sort o per desgràcia per alguns, per sort per mi, per desgràcia per alguns, me guanyo la vida de puta mare, tio. Llavors, no passa res. Si jo seguiré igual, i OnlyFans, pues que se'l faigueu. Pues, Jo vaig haver una època que em vaig estar pensant en fer-me no et OnlyFans. faigues OnlyFans perquè ja et vaig dir el Què que dius passava. ara? Com veia la gent que es feia OnlyFans. Te ho vaig dir aquell dia. Però, escolta, això Li vaig deu... enviar un WhatsApp, Ja ho sé, ja. m'està xerrant i li vaig dir les coses allà. Tia, o sigui, perds un valor que flipes. O sigui, guanyes un munt de diners, però perds un valor que flipes. O sigui, Però, és així. però jo penso Si a una mi cosa. m'apeteix, Després la si gent... repetís, fes-ho, però sàpigues que a nivell social perds molt de valor. el que va Ho dir la entens que o no? factura més diners de Però l'OnlyFans, que m'és igual, prefereixo o sigui- que meus fills ploriguen en un Ferrari que no Jo d'una prefereixo altra que mon manera. fill plori a la garriga. Jo tinc una vida austera i jo tinc diners. Perquè tens Jo- la, jo tens tinc- la sort d'estar, No, però però és que... jo tinc una vida austera, tinc diners i no me'ls gasto. Llavors, escolta una cosa. Jo prefereixo que mon fill que plori a la garriga que no que plori a un puto OnlyFans o un Ferrari o qualsevol merda venent-se el seu cos. És el meu punt de vista. No, el teu és diferent, no venent-lo, passa res. tu només ensenyes. Jo sóc partidària de que qualsevol pugui fer el que li doni la gana, i si la tia té ganes d'ensenyar el cos No, no, perquè no, li no. apetís, No, perquè que apetís no. ensenyi el És que no, cos no és perquè apetís. perquè li apetís. És per guanyar diners. És per guanyar Vols diners. dir... Vols Oi, dir... sí, me van oferir ¿Quieres? l'altre dia, no va de conya, no va de No pot conya, parlar. pajarito. Pajarito. L'altre dia, A veure, per Instagram, Piu, piu. A veure què diu per en blau. l'altre dia per Instagram me van oferir 750 euros Pels peus. per una foto dels peus. Sí! Sí! Bravo! Xoca-la. Això sí! Això sí, home. Los que esteu superlocos, que vos posa Sí, és algú cachondo que el vos tema de està- les fotos dels peus, m'agrada. O sigui, veus? Això sí. Jo, les fotos dels peus sí. OnlyFans de peus, també. Però ja està. Sí, ja està. Ja està. O sigui, el tema dels peus és raro, Home, i Bueno, no sé, Rafa, és igual aquí sou tots uns fills del tema dels peus, però... És que saps el que diuen? És raro, és Que raro. una vegada veus un peu, després ja saps tot Hòstia, l'altre com jo és. si t'ensenyo el meu Saps peu, de quin peu calces? jo ara que és hivern, porto una ungla, tio, que pareixo una ave garrapinyada, saps? Jo pareixo una puta àguila. Sí, pots xupar la ungla i allí hi ha tema, Iu!
Llavors, claro, jo... Si algú li agrada... Si algú està sopant en estos moments... Si algú vol sopar ungla avui, o una sopeta d'ungla... Una sopeta d'ungla. Una sopeta d'ungla, hòstia, tio. Però què tens un Però és de que poll? a ell van donar 700, però jo per 100, jo te venc la ungla. I es comenceu a rebaixar-se. Però que és tipus ungla farropera? Ningú ha pujat i tu No, ja no. estàs a la baixa. La ungla, és que tinc la ungla i damunt, saps? Com allò, saps que et se queda merdeta baix de la ungla? Mira, aquí em vaig I, dir... I la tens negreta? Jo per Pues la tinc 50 negreta de les puntes i jo he intentat rascar una miqueta però dic, és que això no surt, me l'hauré de tallar. Però dic, ara no, demà. Josep, I llavors és un demà, dic, esta ungla me l'he de tallar. Dic, però ara no, perquè porto pressa, demà. Si algú És això del que em queixo jo. Que això els plenos no ho parlen, tio. Que és el que mos preocupa Claro, la gent. lo que me preocupa és això. Jo, per exemple, avui portava 3 dies sense dutxar-me. I agafo i dic, hòstia, m'hauré de dutxar, però claro, porto 3 dies sense producció solar, llavors no puc ficar l'aigua calenta del termo, com collons me dutxo jo? No, collons, saps com m'he dutxat avui? Per vindre aquí, perquè no volia ofendre-vos en la meva olor corporal, que és molt bona. Tots Passa són que la gent no hormones, sap hormones, apreciar-la. hormones. Llavors, jo volia agafar i dutxar-me, doncs dic, Anjago el grupo, a cremar zumo de dinosaurio. Ya está, he llegado el grupo, he calentat aigua, m'he dutxat para que tots aquí estéssiu contents, Jo perquè m'hauria igual hi ha dutxat. algun ofès que lo Jo passa. m'hauria escolteu. dutxat en aigua gelada. Ja està, Ja no li fans. la moderna. Parlant de grupo, l'altre dia va morir Rodri dels Pirimbodas. Hòstia. Sí, ho vaig una veure, putada. no sé Bueno, qui se és, va morir o però es li va compadixo matar? la seva família. se va morir o es va matar. Àngel Peralbo, dedicat a algo informàtic, vale, això ho hem vist. OnlyFans, matar? de més de 50 n'hi ha. N'hi ha Ro, i facturen que no Ro, veas. Ro, te ho dic en directe, tu en lo bona que estàs te fas un OnlyFans i et forres. Pega-li canya, collons. Però escolta, hi ha una versió demo d'això pa Una versió demo, Te sí. forres. Hi Te ha versió forres, demo. Larro. De fet, escolteu una cosa, jo un dia per Tinder vaig conèixer una tia que al final el que volia era que l'agregués a l'OnlyFans i em va regalar un mes de subscripció. Ella? Sí, ella. Per això. I agafo jo i dic, a veure què collons foto aquí, saps? I li parlo i tal, dic, escolta, m'has regalat això, vale, he entrat a OnlyFans, dic, però ara això què collons és? I m'agafa i em diu, no, diu, vols veure un vídeo meu follant i no sé qui? 15 euros. Dic, pues la veritat és que vull veure un vídeo teu follant i no sé qui, pues no. Com que no? Pues no vull veure. I jo t'he conegut per Tinder, gilipolles. Llavors, claro, pues llavors hi ha ties que fan un recruitment, un reclutament. Ah, ja un ho reclutament a través de Tinder i els acaben redirigint a OnlyFans. I les ties van guanyar pasta. El que vos dic és això, no? O sigui, quin valor té i quin valor perds. A nivell ja de com a persona, de dir, hòstia, escolta una cosa, és que m'he venut hasta l'ojete i ara després, pues, bueno, ja soc rica, pues molt bé, escolta, si per a tu els diners és la finalitat, de puta mare. Per a mi la finalitat són els valors i les coses que m'han ensenyat a casa. Tu Llavors dius són coses que per diferents, sabeu? 75 euros... Que sí. El que passa... Que sí, hi ha que entens moltes que coses- tu ho entens diferent, però és Sí, que perquè el que passa que hi ha un problema. Tu tens un problema. els diners s'aconsegueixen com sigui. Quan tu tens una parella, lluites per les coses. I això s'ha Tu tens perdut. un problema. Agafar i fotre't un puto OnlyFans Tu, per treure tota la pasta que tu informàtic, vulguis. Tia, tens no, un problema. no és un problema de la vida real. No, el que passa que tu tens un problema que no entendràs mai, que és que ets home, blanc i hetero. Escolta'm una cosa, si jo t'ensenyo Bons collons. un vídeo del que era el meu Tinder, jo m'hagués pogut fer OnlyFans i t'asseguro que hagués guanyat diners. Vale? Llavors, Si m'ho crec, perquè guapo ho ets. Llavors, no ho penso fer. I per què no penso fer-ho? Perquè és que a mi no me va, tia, no me va. No me A tu va. no te va, però hi ha gent a la que sí que le va. I- Existeixen els voyeurs. Òbviament, però jo crec que o sigui, el tema de vendre't d'esta manera te lleva valor com a persona. Per a mi, és el meu Però punt de després- vista. després tu te'n cadascú recordaries- que faci el que vulgui. És un límit que tu fiques. Correcte. Escolta, per a mi és un límit límit. que Per a mi és, Escolta. per a mi és una red flag. Sí, però escolta Però una és cosa. un límit que tu fiques. Si tu ara veus una Ja xica t'ho vaig dir pel a WhatsApp. Ja ho l'OnlyFans sé. És una red flag. i li pagues 15 euros perquè t'ensenyi un vídeo, diguéssim, Però què, què? pagues per veure 15 euros d'un vídeo d'estos, no? Pesco peixets, no, Al Larro? cap de 2 mesos te'n recordaries d'ella? Però tu el vídeo este te'l pots descarregar i quedar-te per sempre. Cada vegada que mire el compte del banc. Però no tindràs un vídeo d'una xica per tota la vida, tio. Bueno, te la pots pelar totes les veces que vulguis, tio, en aquell En el vídeo. mateix vídeo? Va Al trobar final, molt mal. escolteu una cosa, jo me l'he pelat mirant la babalà quan era crió, saps? O sigui, al final El aquí... gos aquell que tenia un ull de No, color. tio, la presentadora.
Llavors, claro, heu de pensar que... La Maria... No sé, Vizcarra, Villarro, Vicarro. Perdona per lo de Vizcarro, que ja sé qui ets i no t'ho no anava per tu. Per si meu. No, però si estàs malament, tio. Sí, jo m'he preparat en coses molt ràndoms. Llavors, claro, escolta, Abradero, malament, a l'Abradero, Abradero, quan tu tens 12-13 anys, te la peles en el coixí mirant... Sí, lo que passa que tonteria. aquí hi ha un problema molt gran, que és el que s'està parlant últimament, que és que l'exposició dels crios a la pronta temprana del porno. Bueno, pronta temprana quan és? 8 anys. 8 anys. No, 8 anys és temprano, però 12 ja no. També et dic una cosa, els homes se comencen a masturbar sobre els 8-9 anys. Les dones, en canvi, se masturben més tard. I jo vaig Tu dir una coses que cosa, són- los Però segueix tocinets, sent una exposició massa Raquel, temprana a l'edat. los tocinets, No és veritat, de fet. acaben d'anar i se comencen a caminar i ja comencen a practicar. Perquè hi ha ties que es masturben abans. Però no és igual. Escolteu una cosa. Que és... Recorda que tens el micròfono. Sí, ja ho sé. No cal parlar d'això. Recupera una miqueta... Grau, tens raó. Los diners a la butxaca. Recupera una miqueta, mon tornem aquí, vale? Baixem. Sí, perquè sortirà al barco i acabarà sent una ruta No, turística sexual. no, ara no. A veure, tornem. No diem que la piscina la van utilitzar per a fer festes privades? Quina, la municipal? La piscina, no? No diem que això, que van fer una festa privada dins de la piscina. No se va... Fuck? Però no ho sabem. No se sap. Se diu, se comenta. Se comenta. Bueno, va, Anna, però això Eso és es va fa anys, fumando, ¿eh? Se sabe... Se dice, se comenta, Amposta està contenta. Sí. Bueno, va. Què t'anava a dir? Hi havia una altra A cosa veure si que... algú del programa que mos mira ha estat a la festa o vol comentar-ho, doncs mira. Quina festa? La del Chapo? No, l'orgia que es va fer a la piscina municipal d'Amposta. Orgia? Però això ja... A veure, una cosa, si fa una orgia i no estic invitat. O sigui, perdoneu. Te fan falta cercles socials. Estem parlant de fa molts d'anys que es va dir. Fa molts d'anys. Fa molts anys no passa res. Escolteu una cosa, hi ha una cosa que es diuen Presumptament. revivals. Vale? Hi ha unes coses que es diuen revivals, no passa res. Podem organitzar-ho, família. Per cert, bueno, estem donant compte de que ara funciona més. Ja s'estan carregant el ball de la gent gran i ara l'estan substituint per los Remember dels 80-90. Sí, no? És el que més mos agrada perquè la gent gran s'està morint. És broma. És que jo et vaig dir una cosa. Passa-li allí. Això de lo ball de la gent gran està... S'està acabant, a poc a poc. Home, claro. Fracassarà, tio, perquè la gent se va... La gent gran de cop començarà a ballar aquelles cançons que ballàvem nosaltres. Ponte en pie, alza el puño i ven. A mi me van posar esta cançó un dia a la República, un bar de Terrassa, i estava Márquez i jo, un col·lega, i ho vam donar tot. O sigui, vam veure tant aquell dia, de Garrafón, aquell bar era un bar super rastrero, que vam arribar a casa en 2 hores. En 2 hores vam arribar a casa i la feina va ser nosaltres per pujar les putes escales. O sigui, anàvem gates. tan borratxos, però tan borratxos, i de cop arribem, aconseguim obrir la porta, després d'un bon rato, i Diana és la novia de Arques. ¿Pero qué le has hecho? Dic, ¿y a mí qué? ¿A mí qué coño me he hecho, saps? A veure, escolteu una cosa. Claro, este serà el revival, saps? Lo revival nostre serà fiesta pagana. Serà... Flying Free. Flying free, claro, aquestes cosetes... Però vosaltres vos esteu veient d'aquí... Hòstia, no, primer anirem... No, claro, no. A veure, t'has de veure tu A veure, primer. escolta Claro, una és que cosa. aquí sabeu què passa? Però- Tenim un salto generacional. Tu quants anys tenies? 26. Super jove, 26. Vale, claro. Home, jo Sí, també... 26, 36 i vosaltres 76, Pues no? portem 10 anys, Bueno, tu i O jo. 86, No, no sé no. què diríeu ja. Però escolta'm una cosa, jo he vist les festes d'Alcanar i la gent en la processó, un munt de Ah, sí? gent. Sí. Un Però és èxit que la- també, Mare de eh? Déu. Però la joventut se pensa que ho ha inventat tot. 46, A la 56. nostra edat, la gent sortia així de marxa. Calla, no comences en este... No comences en este... Sortien així. No comences en este... Pegaven pico. Ah, animal. No, però no... Sí, Però no... jo quan anava eren tots buscant paper de plata, des paper de plata, dic, si no tens Informàtica, Si el paper de plata era com el paper de bata era el Covid. Pues Claro, lo mateix, el paper de plata el era paper de el- plata, ara de que pecava i tot.
Escolteu una A cosa. Serena te escolteu una cosa. diuen... Vosaltres no vos doneu compte quan vau entrar vosaltres, la vostra generació. Però per què? Se va per què- acabar tot, per- van Se tancar va acabar tot, l'altre. La meva Escolteu una cosa, generació- cada generació té les seues coses. No, I té les no. seues coses fantàstiques i té les No. seues coses de merda. Ara- I tenim ara mateix, per exemple, ara no sé quina puta generació han ficat, la Z, J, L, M, No sabem. L'alfa. Però- L'alfa, vale? La generació alfa. Però saps el que passa? Actualment la millennials està apareixent més a la Z, no? La Z és... Claro, llavors, estem aquí compactant generacions i després els que sou dels baby boom i tal, pues claro, la gent del baby boom no enteneu res de... Hòstia, sí. Res dels això, Mira, dels millennials i molt menys de... Tu saps qui és la Sònia i la Serena? Sí, Sònia, Selena i Silicona. Sònia Serena en aquella de... Sònia, Selena i Silicona. Sí. Sònia, Selena Oh, i es la Silicona. lisa y el sol, acércate de mis deseos, te confesaré. Yo quiero bailar Però si això toda era... la noche. Sí, Hòstia, aquí això- podem fer un puto karaoke, tio. Sí, això, demà és, diluvia. això és música de quan nosaltres érem jovents. Sí. Ara faran la cançó però en català. Si al final fareu cap al puesto que estem Mira una nosaltres. cosa, sabeu què passa? Mira, Aviam, Sònia i vos Selena... poso un a veure, exemple. a veure. Vos poso un exemple. Sopa de cabra, vale? Sònia i Selena van vindre a... Deixa parlar la xica. No sap què dir. A l'aldea. No, No sap on. Deixa'm parlar a mi. Morella. Calla. Calla tu. Calla, tu. Pues bueno, I tu sopa, vas anar sopa a de cabra, ve sopa de cabra aquí. Què faig jo, una persona actualitzada al dia d'avui, la música catalana i tal? Sentir-te Me'n tot vaig el disco. al canal a veure Figaflaues. Per què? Perquè són els que ho estan petant. Són los nous sopa de cabra. Què vau fer vosaltres? Anar a veure sopa de S'han cabra. traït, s'han traït. Anar a veure sopa de cabra. I d'allò, i O s'han traït Albert somnis entre boires. Ja que m'ho vam anar a passejar tranquil·lament i vam anar a disfrutar. Des de fora se sentia? Sí. Pues així per què vau anar dins? Sí, com 30 la pavets. festa de- Jo vaig pagar 12 euros pel Figaflaues. I són... Però si només tenim Veritat. 2 o 3 cançons. Diuen que Què tenen el va? volum al Què va? mínim. Diuen que tenen el volum al mínim i mos senten igual. Aquí em pots fer una festa punk? Qui és? Que van vindre Harry Up? Furriquei. pel tren... Informàtica serenat. Vale, cabrón. Me'n vaig a pixar, una altra vegada. Ho ha aconseguit, Pues mira, Sònia i Selena van vindre a Morella i sabeu que al concert i van dir que mai tornarien aquí. Quan van dir, som Sònia i Selena, i los del públic van cridar, i Silicona! I van dir que no tornarien mai Però més vols i se'n dir- van anar a mitjan concert. Però vols dir que estan operades? Però, escolta, però si pareixeu ja que sigui un programa de salvament de luxe, però si tant vos hi dona. Bueno, jo els vaig veure molt majes. Te vaig dir una cosa, vaig mirar més. Hi ha les una vaig manera valorar de més. saber si estan operades o no. L'aspecte físic de que com cantaven. Però la nostra edat... Si també les tenen aquí dalt, Ho ha aconseguit, Josep Maria. ha Si les aconseguit tenen aquí connectar-la. vol dir que estan operades. O sigui, quan les tenen aquí, que pareix que li arribin a la gola, és que estan operades. Quan són rodonetes perfectes, Pensa que És la que algo nostra, raro hi ha. los de la nostra edat... A la gola! És gola! És broma! Los de la nostra edat... Los de la nostra edat Ja veus com també... Naturgy. Los de la nostra edat també estan operats. Lo que no està operat del ginoll, està operat de la cadera, Claro, això el està vostre- operat... el vostre, això el Que vostre. això et dic, a la nostra edat... Pues jo ho veig bé, mira. Escolteu una cosa, que Jo ho veig bé. les mamelles totes són bones. On hi ha mamella, hi ha alegria. Sempre. Clar. Tu veus una mamella i dius, sí, estigui caiguda, estigui aixecada, estigui contenta, estigui enfadada. La mamella dona alegria. Sempre. és una manera d'acabar conflictes. Bueno, ja, aquí podem ficar i si les dones que tenen càncer li han tallat la mamella... Bueno, tenen pues la alegria, no mamella dona alegria. Dona alegria. Ja estem, Ja. collons. La Lo pit dona en postís si dona dona alegria. Jo tinc un amic que és de la dona en si Ràpita. dona alegria. Tinc un amic que és de la Ràpita i és La tatuador. dona dona una No, alegria. ara, en sèrio, tinc un amic que és de la Ràpita, que és tatuador i ara viu a Girona, que es dedica a A fer tatuar, mugrons. no, a tatuar dones. Claro, a fer en mugrons. mugró i A convertir. I m'apareix que alguna vegada ho ha fet gratuït i tot. Jo, A Fa gratuït, Mèxic, ho fa gratuït. quan jo vivia a Mèxic, tenia una companya de classe que estava començant a estudiar tatuatge i una de les coses que va dir, perquè sabeu que una familiar d'ella ho va passar, diu jo vull fer tatuatge perquè vull fer un evento per a que una vegada a l'any poder arribar a tatuar X número de dones Molt los bé. mugrons. Exacte. I ara Jo que també és vull. una tatuadora reconeguda, ho Està fa molt bé. gratuïtament.
i se fa una Me recolecta sembla bé, me i sembla arriben i l'última vegada que van participar van recaudar no sé si quasi 20.000 euros per a la recerca del càncer de mama a Mèxic. Escolteu, una cosa molt important també. Te pots ficar el cigarro este per on te càpiga, Això per no es pot favor? fumar? Me cap No es pot fumar al per bar? tot arreu, està per l'orella, tia. És que no està Josep Maria, no t'enfades. Hasta la Sabina diu que ha tret una cançó nova, Gran Blau. Escolteu una cosa, no es pot fumar en directe? No. No. Sí. Però tu para de parlar, que no pots parlar. Però vols dir que ho volem? Sí. Me'n vaig. Pensa que a la nostra edat, lo Això va en revival... sèrio? Ens va en sèrio? No, me'n vaig. Me quedaré aquí detrás i seguiré parlant des de detrás. Pensa que nosaltres, a la nostra edat, a la nostra edat, lo revival ja és màquina. És màquina, és aquella maquineta que et fiquen al cos. Chocolate, pastilletes, Sí, tinga, para- chinga, chungui, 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 És la màquina, éxtasi, ja, doncs, és revival. exta, no, exta pirula. A mi saps el que- a mi- No, tio, això no és la festa és la marineta morena, a Paltina fa una trena. A mi saps el que me sap mal de la generació jove? Rompe, lo trenca, no me jodas. Que està d'èxtasi tipus a Josep. exta, no, a la marina està morena. Si és el mateix? Què és el mateix? Què és el mateix? La Marina es va mare i està morena perquè se fica al sol. És un lagarto. Ma mare comença l'estiu i està a la terrassa. No us passa a vosaltres això? Pues bueno, Jo estic passa res. tancat dins la cuina. Bueno, Claro, tancat i dins- Guitarreta. este està hasta els I nassos del I sol. la piscina, que te ma mare et fotries allí el rotllo gamba. Ell mateix, pobre, tu saps el que ha de patir a l'estiu? És que no s'hauria de poder treballar a l'estiu. No ho digues tu també. Ja m'ho diu el treballador, només falta tu. Home, clar, és que el treballador el que busca és lluitar pels seus això. És que sabeu què passa? Aquí- Jo confio en- Tu vas d'empresari del rotllo. Claro, tu ets un empresari. No, jo confio en tu. L'empresari Jo confio en és tu. quasi com lo polític. Jo confio en tu. Jo confio en tu. Jo confio que tu me tragues una maquineta de la Laia. De la IA. De Laia. T'han fet un comentari. Diuen, l'informàtic necessita un programa sol per a ell, màquina. No ho veig, això. No li va. Com la Metro Vella. Escolteu una cosa, l'informàtic Sí, però no necessita què un li has de programa dir- sol per a ell, cabrons. Què El li has de programa, dir a el programa Josep? meu és el programa de Lorenzo. És el programa de Raquel, és el programa de tothom. Escolteu una cosa, és que aquí el senyor És Àngel... el programa de Manel Ferrer. És el programa de Manel Que ara Ferrer. tenim senyor un Ric, fan, el que és senyor- Manel Acaba Ferrer. Ara, aquí tenim molta De Jordi gent, Jordan. molta gent que no està... Però escolteu una cosa, este programa és el programa de tots. Del Què passa? Chapo. Què passa? Que estàs en això davant de càmera. Que jo sóc més pesat que les tenques, però no passa res. Escolteu una cosa, ja m'estimareu. Si no m'estimeu ara, m'estimareu després. Però si tens fans inclús per internet, no? Que no digues este tipus de coses. Que sàpigues que me van enviar missatges No, no també los per deixes Instagram parlar. preguntant-me si tu i jo mos havíem barallat Hòstia, tu i jo? i no mos parlàvem. Per què? Perquè no apareixíem mai junts als programes. Està parlant... Mira, li vaig a contestar. Vam agafar i fa uns 10 o 12 anys ens va ocorrir fer un programa que es dia... Un programa de ràdio que teníem per internet que es dia Orgia Telefònica. Què vas a volar? Vaya corda guapa, no? Eh. Saps quina corda? Sí, vols veure el diàmetre de la meva corda? Això és maroma, maroma. Agafa-me-la a la mà. És maroma, és maroma. Has vist o no? Vale. Mira quina cordota. Te'n recordes tu del programa? Anava a dir una cosa. Orgia Telefònica? Hòstia, sí que vam trucar i se mos van enfadar. Sí, sí. Pots tocar-me la tona? Van Que te agafar... la toco, tot el que vulguis. Vam agafar i vam fer un programa que la idea era que es connectés gent que estava estudiant fora i en aquells anys poder tindre diverses trucades al mateix moment. Què fa d'això? 15 anys? Ara vinc. No ho sé com. Deixa aquí el meu micròfon. Tu pensa que he estat fora? Vale, sí. Doncs vale. Pues, tu imagina't, en aquells anys, el que fèiem era això, connectava la gent i li dèiem orgia telefònica perquè en un moment, en una línia, parlava un munt de gent. Claro, hòstia, en aquells anys allò era la hòstia, eh? Era en Ràdio Participa, eh? Ràdio Participa! Com era? La ràdio de tots... Ah, no, aquesta no era. Aquesta no era. Diuen que Amposta Ràdio ha tingut problemes d'emissió, que no hi havia manera de poder-la sentir. La humitat. Era de la humitat, no? Tenen culpa d'humitat. Me penso D'humitat. que... Sabeu de quina ràdio som abans nosaltres? era culpa- Som d'Imagina Ràdio. Clar. Imagina Ràdio sí que mola. Imagina. Imagina que Masdenverge té una ràdio. Han passat Escolteu una cosa. de les rates que Ràdio menjaven Masdenverge. los... A Masdenverge va caure un globo, però és que es veu que Amposta va comprar un barco. I de segona mà. I de segona mà.
Ara sí anem... Ara no tenim el pont, ara tenim el pont i el barco. I el barco. Vaya vídeo guapo d'aquell noi, Sí? Quin vídeo? El Sí. vídeo... Ah, sí, del pont. Hòstia, MP. Sí. Bueno, havia de vindre, però no MP. va vindre. No? MP, capullo. Espavila't, collons. Este tio me cau molt bé. Però Au, Viacona, jo s'insulto la gent. Si jo es falta el respecte, Tens algo de Rapitenc. és que em caus bé. Sí, no dic fill de puta, però dic altres Tens coses. algo de Rapitenc. Jo sóc més de Berti. Jo sóc més de Berti. Jo no. Berti no. Berti té coses oscures. El tema és que, bueno, és el meu punt de vista. És veritat, a veure, és taurí. No és només que sigui taurí, sinó que s'ha ficat en política i demés. Llavors a mi això ja no m'agrada tant. A mi, A mi m'agrada l'altre. i És pur, l'altre no collons, fa és pur. política en quan fa difusió i publicitat d'emposta del fantasma de l'aldea. No sé, això, Ai! Cuidao. Un dia hauries de vindre al programa de Javi, a veure què diu. Bueno, Javi ha invitat qui ell vol. Javi és feel free. És un crac. Flying free, it's a Saturday. Vaya, 3 programes lo dimecres van fer, Vaig veure'ls. 3 programes, O sigui, què passa? Que Maquis va ressuscitar? Avui- Cuidado, escolteu una cosa. Este senyor d'aquí va inaugurar un programa, és que no me'n puc fotre molt perquè després ve a mi, però va inaugurar un programa i es deia Maquis, ¿vale? I el va fer el dimecres, lo podeu veure. No, perdona, és el segon programa, És el segon programa en 2 anys i pico. En la tercera També temporada. us dic una cosa. El programa dels Maquis, el primer vídeo, l'inaugural, estaves tu entrevistant-lo a ell i vaig estar jo detrás de realització. Ja està fotent-me la bronca a mi. Però espera, que encara no m'ha acabat, perquè jo vaig fer un que es deia xerrem un ratet i després vaig fer una edició i no la fem mai. No tens micro, no tens sentit. Jo no li dic res, Ja ho No sé, tens està micro. aquí. Però per què l'abandones? Perquè ha anat a lavabo. Jo també, Ha anat i a espero que pixar. s'hagi sentit el xorret meu. No, Ha anat a pixar. jo no em vaig recordar i sí que vaig endormir. A veure, que tenim a Gran Blau, superactiu, de la muerte. Ara mos farà en esta corda. És una divina de la Oh, muerte. les 50 sombres. Gran Blau, veig que vas entenent una mica el meu rotllo. Veig que vas entenent una mica Diu, el meu mos farà rotllo. mitja sombra de mala fota. Tu tindries que ficar 50 metres de corda. Lo bo... Sí, en vez de 50 sombres de Grey, 50 metres de corda. Lo bo és que podem tindre en un programa, los del 20 y pico, 30 y pico, 50... Mos costa aguantar 40 i pico i 50. Nosaltres estem... Sí, No, vosaltres Pues no. 60. 60 llargs ja, Hi ha 60, no, 60 fets. 60 llargs. I jo te vaig dir una cosa. Llargs. Val més que mos tires per dalt, 60? així sempre mos veuran com a joves. Sí. Però escolteu una cosa, Pues t'aguantes ja està bé, per la de que això tens. per vosaltres és colàgeno, per nosaltres és desgast, no passa res. Tu Jo, mira, jo en tranquil, 2 setmanes ne faig 27. Ep, 2-3 setmanes. 27, la niña bonita, no és així, però és igual. No, com era la niña bonita, 14? No, 22. Hòstia, si haguessis dit 28. Hòstia, que cabrón. Bueno, va. M'està dient que el primer programa, Ah, espera, ara t'ho dic. lo primer programa era... 15, la Ro, 15, la niña 15, bonita. la niña bonita. Pues 15, que acaben 5, vídeo que beta. acaben 5. En beta. Pues Por el que culo de la acaben cinco, Inco. Claro, òbviament. A veure, Òbviament. Lo Ebriament. primer de Maquis va ser a José Luis, que Oh, José Luis el és un mereixia. puto crack. El José Puma, Luis el Puma. I este segon programa va ser perquè va vindre i lo vaig enganxar perquè estava vivint a bona... No me féseu programes, Vallibona, no vull fotre follon, eh? Fernando. Fernando. No vull fotre Se li follons tenia que i fer. sé Sí, que... he d'anar perquè li vaig dir un munt de vegades que quan agafa la moto he de passar per Vallibona Sé que- a Borsa. sé que el que vaig a dir- Vallibona, l'entrecot. Lo que vaig a dir és un popular opinion. No és veritat que tu ets vegano, Però no hi no dic res. em féssiu programes en gent que s'està a punt de morir que després m'ho passo malament, cabrons. Vale? O sigui, no m'ho féssiu. Jo, no és el cas d'ell, però, hòstia, és que, claro, tenim alguns programes que després algú pues a passar més cap allà i després dic, hòstia, Hòstia, de morir. Que està molt bé. S'ha mort l'Agustí en aquell de TV3. No, però que està, Hòstia, sí, està molt hòstia, bé que perquè tio. creem un arxiu de memòria i tal. Però, hòstia, me sap estar mal i tot. te vaig a dir una cosa, un petit homenatge Jo crec que a este gran Llorenç, periodista, mos acaben d'invitar Ojo! a tu i a mi. ¿vale? I a mi no! Ja mos han descartat a Nosaltres també Nacho. volem! Nosaltres també Manifestació! volem! Nosaltres també Manifestació! volem! Bueno, què vols que et digui? Sí que Lo dia 24 de novembre, o sigui, i mos toca anar perquè és compromís, ¿Vale? O a un curtmetratge
Sí? En Cutrefacto. El diumenge de matí. Diumenge de matí. Mario? On vaig? Veigues, mireu. Mario. En sèrio, tio? Ojo, exclusiva. Exclusiva. No es pot dir segurament. Mira que... Hòstia, Lluís Ortega, home. Perdoneu. Això s'ha d'anar. Estàs perdonat. Aquí hem d'anar, eh? Home, claro, per Sí, això... senyor. Lluís, compta en natros. Tu mateix, li jugarà. Home, però no ho puc dir perquè estaria dient on se fa... Vale. Dia 24, compta en natros. Natros venim. Te dic una cosa, tenim gent del territori que fa virgueries. Te puc demanar I una el tenim al botella canal. d'aigua, Sí. per favor? Un? Botella d'aigua. Ja ho dim. No em vols veure borratxa. No em vols veure La borratxa. noia ha caído y está fuera. No em vols veure borratxa. Mira, Se però... ha debilitado. Estrella ha lo día atacado 20, en lo- golpe crítico. El dia 24, Ortega, però és que el dia 26 aquí a Amposta fa la Batuebre. 500 batuqueros per Amposta. No hi haurà migdiada. Va donar neu. Sí, No passa res, amb els inverns no ho sentiré. Taca. Coca! Com que no? Hombre! Tu sents quan jo fico la música? I on aniran a dinar Perquè vaig també? comprar uns altaveus, dos altaveus així grans, que són els que tenen les algues. Recordem-ho, I els tinc allà a la finca. Lo i sentiràs. Quan fico música, vosaltres no la sentiu, que Lo no? sentiràs. Que he de sentir si estic a Katmanxú. Saps que, o sigui, Katmanxú... Lo sentiràs. Tu veus Katmanxú, la muntanya? Per això ho dia que Doncs la Mònica Naranjo. Lo Katmanxú, sentiré. Katmanxú, 2 quilòmetres a la dreta, estic jo. Àngel, i tu també tocaràs el tambor? Jo no toco tambor, jo toco... Bom, bom! El bombo toques? No, jo toco en aquella que va així. Lo timbal. La mà. No, la repica? No. No sap ni com La se diu. llarga. O sigui, s'ha comprat una cosa que no sap ni el que és. I per Escolteu una cosa, això, sabeu què pareix? Sabeu què La? pareix? La timba. Jo no vull timba. fotre collons, però sabeu La- què pareix? la muda m'ho ha dit, Com la aquell que timba. es compra un barco i no sap ni el que és. Bueno, Però és solar, és solar. No. Sí, que és solar. Exclusiva. Exclusiva. Pam. Hòstia, Llorenç, ja m'han arribat hasta la roba i tot, tio. Hòstia, ja tenim la roba? Hòstia, damunt us ho fiquen... Però tenim que anar disfressats? Home, claro, si anem a... És que no he pogut llegir-ho. És... Vale, pues, conforme. Vale, si hay que irse, va. Escolta, Compta. me'n fiquen a mi, que també vinc. Hòstia, sí que és veritat. Mira, lo que diu Gran Brau, igual m'ho penso. Àngel De ser- Broncano. Sí, perquè Broncano va lo tan mal, no. Igual Ah, porto... claro. Però aquí, porta aquí, sí. aquí, sí, volem lo tambor, aquí. Bueno, a veure, una cosa, veus quin canvi de tempo? Anirem a gravar una pel·lícula. Pinícula! jo he treballat a les... Mira, tant de temps Jo te puc per dir. aprendre No, que es diu sí, pinícula, ara- tant de temps Mira. per aprendre... Espera un segon. Però mos Tant de deixaran temps improvisar per el aprendre- paper. Calla una tant miqueta, de que temps per molestes. aprendre- Ni Sí, jo molestes. ni faig res. Podem una punyada? Actors, Tant de temps per actors de aprendre que es primera. diu pinícula i ara mos diuen que es diu film. Flim. Ademés... Jo que he treballat a una pel·lícula te puc dir que val La molt la pel·lícula. pena, A eh? veure, que el company este m'ha dit... Ara va en sèrio, Espera, que m'ha dit... Tocar els collons i tot. Espera, escolta. Primer que us he invitat a Llorenç i a mi, però ara m'ha dit, ja m'hi diràs quan sereu. Dis-li que som, a veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6. En total, 6. Apunta a la millor si Josep Maria, Javi. I Xavi, 8. Bueno, preguntarem, dir-li que li contestarem la setmana que ve. Dis-li, escolta, farem una Però quin enquesta... dia, el 24? Dis-li, 24 dis-li, farem... 24 de novembre, apunta-ho, Dis-li, Què és, obrirem un dissabte? procés de participació ciutadana dins Què el és, canal de... dissabte? Dins el canal de Però WhatsApp. dir-li que no mos doni guió, perquè aquí no hi ha Déu qui l'aguante, perquè aquí que no mos doni guió, que sigui No, només... que no mos doni que cervesa, perquè jo... Jo t'ho puc dir, Pintor, que havent treballat a una pel·lícula te puc dir que és una de les Però coses quina més pel·lícula has fet, divertides. tu, eh? Una d'Amposta. Putrefacte. No, la de Amposta Mon Amour. Oh, això sona Sortia porno. gent Sona despullada? porno. Sona porno! Jo vaig estar a A Amposta ver, Mon Amour. bus porno! No era de Galo? En sèrio vas treballar a una pel·lícula porno? No. Amposta Mon Amour és una pel·lícula que es va presentar farà 8 anys, en blanc i negre, estilo Galo. años White 20. and De Galo. Sí. Això. O... Ha sigut un res. Josep, que li donen un paper de... Modet.
I vaig estar treballant Això qui perquè ho ha estava dit? estava estudiant Això m'ho ha dit 2015, Ro. Molt bé, Ro, guapa. 2015-2016. Molt bé, gràcies. I vaig estar ajudant Gràcies. a postproducció. Jo estava en No passa ajudant res. de càmera, en ajudant d'art i este tipus de Però, coses. bon amor. En serio, quan te donen una cervesa de més, no calles ni baix l'aigua. Quin pols Calla. asquerós. Què vas dir que et vas deixar el tabaco? Mira, Sí, deixem però este seria matí, un- este matí, mira este com te matí l'has m'ha deixat deixat. el tabaco, vos ho prometo. Mira com te l'has M'ha deixat. deixat el tabaco. Mentirós. No, se era l'ha- veritat. se l'ha Al moment deixat- que jo ho he explicat, Se l'ha deixat a casa. Sí, te l'has deixat a casa, no? que Perquè no, ara... collons, que he començat en el vàper, però després de tarda Oh! he anat a fer una cervesa. Aquesta tarda he anat a fer una cervesa i Saps dic... que li donen un paper dic- de budet. Sí, l'arròs és una cabrona. No passa res, veïna de Maet tota la vida, molt de carinyo, sí, t'he arreglat l'ordenador 50.000 vegades, però no passa res. Sempre n'hi ha una trau- Agraeix-me-ho així, Ro. Sempre Que te No dices passa lo res. tabaco que te Va quedar moriràs. traumatitzat, Sí, sí, sí. Va quedar Que te traumatitzat. dices lo tabaco que te moriràs. No Una pedrada li van dir que pegada. No deixeu que Josep vos arregla l'ordenador que vos ho retraurà tota la vida. Escolteu una cosa, que començo a treure merdes de tothom, que ja veu pel Facebook que a la mínima començo a treure merda. Hòstia, Jaic, no, Facebook ha anat... No diguis res, jo no he dit res. No. Jo no he sigut. Pues Però això, ell vol en posta fer Mon d'un Amour vaig funcionari estar a la part que cobra d'art. l'Ajuntament. Ja ho sé. No, és bo que parli gent i que hague... Però és dolent, no perquè ves- ho De escriu les en millors hores de treball, experiències tio. que he tingut No, mai. no. Lo millor és el que Me no va se'n dona perseguir compte. una vaca i tot. Lo millor és que continuen donant-li difusió. I és el que hem aconseguit. Mon vam anar a gravar a Temps de Terra i a Temps de Terra me va acabar Que parli perseguint una gent. vaca. I que te diguen algo. Que un d'allò, una persona que li pagues tu te critiques, Però tot i ha en això... d'assumir los... Quina canya vols Tot i en pegar? això, tot i en això, Mare de Quina Déu, canya avui. vols pegar? era molt bo que agafessin i mos comencin a qüestionar. Però este l'anàlisi... Espera, Però espera. este- Ets el tipus que quan te fiquen una mica de canya te fiques vergonyoset? Sí, i el dit al cul, i el dit al cul. Al igual. Gran Blau, aquí va ensenyar els vestits i són més bé tipus d'època, saps? No, Ro. No. Però no, bueno, perquè esta senyora està casada. Passa que està vacilant perquè s'ha fet 2 cerveses. escolta, ara que l'informàtic no està hi podem parlar tranquil·lament. Sí, ara que ja se n'ha anat. Quina pau! Mon Amour, per què era? Perquè sortia gent despullada? No, No, em posta Mon Amour és Però si això l'he preguntat jo abans! Que te calles! Carmele! Era de Tortosa, no? No ho sé. No, em posta Mon Amour Sí, és era perquè és de una... Tortosa, Sí. era tortosina. Però és perquè és una trilogia. De fet, Amposta té una trilogia produïda per Films Nòmades, Sí. que està molt bé. Este lo del Jaume? Sí, Molt bé, bon paio. sí, que antes ho portava Santi. Sí, molt bons amics. Pues, los dos humajos. Films Nòmades, vos ho recomano moltíssim que ho miréssiu perquè Però això on està? A YouTube? Són uns cracs. A YouTube? Santi és professor a és l'IES professor a l'escola de... Nevers. Sí. I és una persona molt Sí, preparada. sí. Molt Ja bé. de jovenet I me'n pues, recordo de fotre uns Em posta Mon Amour és la tercera d'una Però saga no, de no, pel·lícules no m'agrada. que la veritat és que estan molt bé. I això on se pot veure? Crec que estan a internet, però jo sé que les van vendre en DVD. I jo vaig estar a la part d'art quan gravaven certes escenes que vam anar a Temps de Terra i em va acabar perseguint una vaca. Hauria ser graciós. Sí, Lo DVD ja és vintage o encara no és vintage? crec que hi ha un del xat que encara el té guardat. És l'única persona que crec que el té guardat. M'han enviat m'han enviat un missatge també per a dir-me que el que havia dit abans, de que los socialistes estan repartint cadires, Donde dije Diego, li han dit, van dir el pleno. que també li han repartit una per a lo fill d'un que va ser alcalde de la Ràpita, que era d'Esquerra, i li han donat Però cadira al taburet. cadira en despatx i no sé si són 70-80. Secretària? Hòstia! Sí, me penso que son pare era dels teus primer. Enalo? Alonso. Au, veigues? No era dels Un meus. tal... No era d'iniciativa primer? Son pare? No, estos eren los que no eren de ningú perquè venien del suc Sí. i quan lo tripartit, que van entrar els socialistes, ells van començar a florar com a xampillons. jo soc d'allò. No estic. No estic. Avui aneu torts, eh? Vols dir que no sé que t'algú a la cerveseta? No he ficat res.
Mare de Déu. I a més, jo... Ah, perquè està caducada, perquè és del 1876. Sí, home. Sí, claro. La DAM, sí. Ah, mira, 1876. Bueno, cadira per a un d'Esquerra del socialista. És a dir, els socialistes estan repartint cadires acontentant a tot Déu, però cadires de la Generalitat, Home, abandonament de l'Estat, ne teníem aquí en posta gent de l'Estat. Sí. No, però continuen. Estos continuen tenint Teníem cadira. un amic nostre, així en barbeta, que vam anar a I ara, si vas veient i fas un repàs... M'hauré de fer. Sí. Ojo que no et doni en cadira, No, Para, compte. Taburet. Que estos socialistes estan repartint cadires a Cristo i Taburets. Periquito, A veure una cosa. Tinc els amics de Masdenverge. Sí. Quants? Quants amics? Dos amics de Masdenverge. Quan venen? Tot Però no són de Masdenverge, són adoptats. Són aquests de Barcelona? Són aquells de Barcelona que em van dir que vindrien aquí al programa, però acaben d'arribar i s'han anat a fer una hamburguesa al Fantàstica. Llavors jo crec que no arriben. Bueno, Crec que no arriben. Per acabar-se la Però- hamburguesa... però- Que haurien tingut que anar a la Anem cap allà. ràpita. Ah, no, diu, anem cap allà. A la ràpita, a l'ampolla, a la ràpita, la pensió. Bueno, pues no venen. Però tenen moltes ganes de vindre. I Recomanació. A part, una cosa molt important. Estos col·legues de Barcelona van muntar una associació que es deia són els de la Associació Poble Nou La Clandestina, no perquè se'm veu la panxa. Me fico aquí amagat i així no se'm veu, veus? Quina panxa. La panxa està de rebaixa. No, aquí és la faixa. La faixa està de rebaixa. Jo tinc una amiga que va muntar una associació La cançó la catòlica sabeu o en no? Costa. La faixa està de rebaixa. No. Aquella associació d'aquells companys feixistes. Que no sabia, Bueno, no? pues, llavors, no és així, però me l'he Els inventat. companys estos de... Bueno, els companys estos meus tenien una associació cultural. tenien. No, segueixen tenint. Ah. A Barcelona van agafar una fàbrica. Ojo, la feina que van fer a nivell, De cervesa? a nivell De cervesa? cultural. De cervesa? Fàbrica de La Vella metal·lúrgica, una metal·lúrgica, i van alquilar sencera i han muntat un espai per associacions La Carmen. de diferents índole, però sempre que siguin a nivell cultural i artístic, i han fotut una feina, s'hi diu La Clandestina, del Poble Nou. I han aconseguit que l'Ada Colau no es carregue les fàbriques aquelles perquè allò és un espai Vols? col·laboratiu. Perdona. Vols Que vos dic una cosa, Però ara perdona està que et el- talle, i perdona està que et el talle tu, socialista, no? perdoneu que vos talle, este cap de setmana tenim una fira, com la que va ser Sí, Fira senyor, Tot, sí, senyor. com la que se va fer Fira Tot, A l'Aldea. a l'Aldea. Tots a l'Aldea. Heu d'anar a veure la fira d'associacions, perquè penseu que aquella gent, de forma voluntària, estan allí exposant-se i dient-vos com podeu formar part del nostre col·lectiu. Ah, Llavors, si estan allí, algo busquen. No busquen Ningú res. fa res de bades. Sí. Algo busquen. Que ningú fa res de bades Algo i que fem busquem. nosaltres aquí. I que fem nosaltres aquí, que ho fem tot de Però bades. nosaltres cobrem, Sí, cobrem, però volem però, hòsties, hòsties, que les hòsties que he rebut per Facebook per publicar la merda aquella, les me imatges cago en parlen, dia. les imatges parlen de Llorenç negociant sous. Aquestes imatges parlen. Jo he intentat donar-te cadira per tu. A veure si Josep Maria no ha cobrat mai d'aquí. Mira, Carmen, jo estic fent exercici de barra. Però a l'Aldea, sobretot, a l'Aldea, este cap de setmana podeu anar-hi, ¿vale? També fan, a Tortosa també fan el que és la fira del cotxe i a Mora també fan algo Però el cotxe que és elèctric o Venta de cotxes. contaminats o com està això? d'ocasió. D'ocasió. Val. De segona mà, com el barco. De segona mà, però valen tant? Valentines. Sí. Com els nous. Sí, que és veritat. És que a quin preu s'han posat els cotxes de segona mà, estan l'etiqueta groga fins al estan 2028, astronòmics. no, a Barcelona? Estan Però ara, astronòmicament cars. Què? Estan astronòmicament cars, els cotxes de segona Està, mà. tot s'ha disparat. Sí. Sabeu per què s'ha disparat? Perquè aquí és lo xulo que es compra un elèctric. Però això sí, recordeu una cosa, los bonifiquen els elèctrics, los ho paguem la recarga gratis. I són gent, possiblement, que poden comprar-se un Tesla. I nosaltres, Jo vull un Tesla. que no tenim un puto duro, mos toca pagar i financiar Però Gaitán als diu que altres. Tu trobes correcte això o què? Jo ho trobo correcte. O sigui, ho trobo correcte perquè vos he d'explicar una cosa. L'Àngel Gaitán diu que no et compres l'exclusiva Tesla. no s'havia dit encara. Vos he d'explicar una cosa. Espereu, que se m'ha quedat allí la birra. No, porta el mòbil. La birria. M'agradaria. Escolteu, una cosa, la birra aquesta se m'ha acabat.
La birria. Més enllà, perquè aquí... Avui te fotran totes les Totes. Avui... Heisenberg. Avui ja tema, avui ja tema. M'he proposat un repte. I el repte que m'he proposat és Fica't més per aquí, la càmera. ser patró Senyors, ser exclusiva. patró d'embarcació de recreo inicialment, ser patró de iot, que és de iate, pel que no sàpiga el que és iot en català, que quasi ningú Jo et vol dir barro. Iot, Claro. ser patró de iot, O isla i i després ser patró portuari. Llavors, en este procés... Estàs per mi, Raquel? Hòstia, Sí, no? pues Vale. O no en vols més? Sí. afana't, Moltes gràcies. afana't, Josep. Vale, llavors, què vull aconseguir, vale? La concessió del barco. Jo soc Josep Esparro! Josep Esparro. Soc Josep Esparro i vull conduir la perla negra d'Amposta Bueno, és per als Josep, pròxims anys. és Josep Escobarro. Espera. Josep Escobarro! Escobarro. I vull conduir la perla negra pels pròxims anys. Perquè és negra, perquè té ja un passat negre. Perquè igual algo s'ha Llavors, pagat. claro, què vol... A veure, explica primer, ensenya imatges del que estem a punt de Me poder... vull comprar un barco. Elèctric. A veure, Elèctric. que conste que nosaltres que estem en un grup de WhatsApp que estem compartint, ho sabem des de... Anda, sí, fico aquí. Aquí. Sí, Josep Esparro, Vale. que vull comprar un barco. En total, Vale, un barco. Ara estàvem al camarada. És tu? I això no hi ha trets de sol si sona ara aquí? Jo per mi L'altra, que és esta del mig. esta. Mira, teniu marejat. Ara és esta. No. Escolteu una cosa. Veu la melena? Pues se veu el front, vaya cacharro front. si ensenyo... Si ensenyo... Bueno, que per ser porto la bragueta baixada. Escolteu una cosa, me vaig a pillar un barquet. Vale? No ensenyes les imatges a veure si te les comences a No, intentar la comprar. meva idea és pillar un barquet de mínim 11 metres d'eslora i 4 metres de manca. Vale? De mànega. Hòstia. Això saps que li podríem preguntar que Hòstia. l'assessorés? Vale, però no vull comprar-me un velè. Vale? Perquè què passa amb els velers? Que és un puto colló. Jo he navegat en velè, en el meu exsogre, i la veritat és que també és molt, com a molt quadriculat. I era en plan, aquí es ve a currar, no se ve a disfrutar, i era en plan de... No me ratlles la bola, jo li fico el timó aquí i està dins de la onda, tira milles. Pues bueno, escolteu una cosa, he començat a fer-ho de patró Però allò pareixia... d'embarcacions de Aquest relleu. barco pareix de narco... No. Sí, és un barco que pareix de narco. Estem parlant d'un barco que un creuer... Qui ha contestat? A veure... És que igual està mon pare o ma mare. És que mon pare i ma mare m'han dit que no me'l compre. He sentit dir que s'està preparant una candidatura d'Aliança Catalana. Sabeu algo? Hòstia. Jo què sé, però la tia té molta potència. Passa que... Jo crec que desapareix. Molta potència, poca credibilitat. Aposta. Gran Blau te diu, a Josep li falta poc per a la bici, lo pedal comença a portar-lo. No paro de veure. Bueno, escolteu, no, això del barco ja fa dies que va... Sí, el barco va en serio, no és broma, Sí, m'he apuntat al curs este de... però l'acabarem. L'acabarem? Sí, que l'acabarem, sí, ja he pagat. O sigui, jo si pago, l'acabo. Una cosa us dic, però català... Això ha dit l'alcalde avui. Si t'apuntes per a demanar una plaça d'això, d'un L'alcalde no concurs, posa. 20 euros. 20 eurets, i claro, perquè no sigui que el dia de l'examen et presentes. Per tant, si fiques 20 euros, i per què no 40? I si Però vens, te'ls tornen si no va bé? Si aproves, què? Claro, això va passar una vegada en un alcalde anterior, que per a les estades d'estiu, les monitores, o monitors, havien de pagar diners per presentar-se a l'últim any de la legislatura. Llavors, claro, hi ha una cosa que és important. O sigui, si tu et presentes i no aproves, estos diners s'han de tornar. Ho sento molt. O sigui, Si no aproves, claro, si no claro, aproves. si tu Podem tens presentar al·legacions, doncs no? al·legacions a quants anys vista? A la taxa. Sí, és una taxa que... És una taxa. T'he ficat una Home, taxa? claro, perquè jo m'estic presentant a un procés d'elecció. Claro. També us dic una cosa, jo en la meva feina, i sabeu quina és actualment, si no ho sabeu, que tothom creu que sóc informàtic, sóc programador d'aplicacions Però nosaltres igual li direm informàtic. d'intel·ligència artificial, vale? I això Jo me'n vaig a qualsevol lloc i
i el difícil serà que em pagui una prova tècnica ara mateix, perquè hi ha una necessitat que flipes. Però si em fan una prova tècnica, és això. Si a mi me diuen has de pagar 20 euros per entrar al procés de selecció, li diré que els pague ta mare. Així en carinyo, diré. Que els pague ta mare! En carinyo, Sa mare. Així es trobes tu, Això és una puta estafa. jo crec que perquè Sí. saps el que passa? Que és que fa uns anys ho van llevar-ho. Sí, I van demanar que ho llevessin. I ara s'ha demanat que es fiquin, però saps per què? Perquè diu que si no tenen què? Tindre molta Tenen gent... massa faena. Tenen què? Tenen Què massa cosa? faena. És que Tenen- m'encanta. Perquè no sé si ho heu vist al Facebook, que una de les propostes que he soltat, l'he soltat així en plan, saps, pa tocar la polla. Una mica, saps? Que a mi m'agrada molt tocar Suaveta, la polla. suaveta. M'agrada molt tocar la polla, la piscina més, però la polla també. Llavors, doncs, l'he soltat allà en plan de pa. I dic, hòstia, la meva proposta és que el milió d'euros estos, en lloc d'invertir-se en un barco, s'haguessin invertit en una planta solar, s'haguessin fet contractes en les elèctriques i així l'energia posta li hagués sortit més barata. Això és un mal negoci. Bueno, això cada un té la seva puta opinió. Però el que jo vull dir és La presidenta me és sabe, que... una No, mica no, de no, respecte. ja ho sé que és President un de tema la ecològic i és demés. que- Ja ho sé, que ja ho sé. representant Ja ho sé institucional- que tu no ens pareixerà bé i per això ja directament ja el tenia preparat per dir-te que t'esperes un segon. Però Llavors... el problema està Ara entenc les esta plaques foto. solars... Ara entenc esta foto. Del patró de iot, claro que sí. Bueno, El problema està que les plaques solars no es poden pintar. Bueno, és igual. Perquè Escolta, quan pinta la escolta, placa solar la ja no- cagues. Ja no genera. Ja no No, genera. el tema és este, no? O sigui, tu agafes i tens el teu sistema de plaques solars en posta, el teu parc solar, i llavors, com a ajuntament, era una idea que me la vaig fer així, rotllo, com si m'estés fent una paja, Llavors, és una paja mental, una paja mental en este cas. Tu agafes i dius de cop, mira, escolteu, en posta li sortirà la llum un 18% més barat. Per què? Perquè l'Ajuntament crea el parc solar, ven la llum que genera, llavors això ho almacena en una bateria virtual i a partir d'aquí el consum que hi ha de cada casa... Espera un segon, deixa'm acabar. Agafa i este consum de cada casa se veu mermat perquè la producció solar és pública. La producció solar és pública, llavors això seria una idea que m'he inventat. Però deixa'm... No, però deixa'm acabar, perquè si no em deixes acabar no puc Deixa-la deixar. acabar. Deixa-la acabar. Llavors, de cop, claro, va sortir Pauset i un altre tontet, de cop... Per la deficiència energètica. No per eficiència energètica, doncs perquè tenen interessos. Un cobra de l'Ajuntament cada 2x3 i l'altre doncs, va cobrar molt. Llavors, el tema és, un projecte com este, en esta idea, que vaig tindre en un moment, no vaig estar dies pensant-la. Esta idea, que segurament té molts de contres, ho sé. No, que segurament té molts de contres, però esta idea sí que seria una idea next generation. Pots parar el mòbil, per favor, que estic parlant? Puc ara, puc, Però ja. llavors, les idees són les bones. No, He de fer però una pizza esta idea, i fotem un parell però esta cerveses. idea seria next generation. Són les bones. Perquè per a les següents generacions d'Amposta, la llum sortiria més barata. però te puc- Vale? ara puc, Llavors, ara ja. què passa? Que dius, hòstia, jo sí que t'estic proposant això i ha sigut en una puta paja mental, saps? Hòstia, jo què sé, si no teniu creativitat, dos maiquets, m'escoltes? saps? Vam, dos maiquets, tio. Un Pa, segon. pa, ja està, Segon. I segur que la S'ha trobes. aprovat I una si no, moció que, escolta, per a cedir tot un terrat del Unes psilocybecubensis. Me permets un segon? No, perquè S'ha m'ha aprovat el crèdit, s'ha aprovat. que finançaran per detrás. S'ha aprovat que se permetia i se cedia l'espai de tot, me penso que era el Matadero, no? Antic la Matadero. M'està fent canya? Per anar això, sentes? L'aplicació d'OnlyFans en la intel·ligència artificial. Tu tries el que vols i ella a casa ho programa. Crec que és això. Bé, Quins apps que diu ara? Sí, com no deixem parlar, però jo pensant... És que igual no ho explico bé. M'has Veus? sentit? Com no me deixeu parlar... però és que, escolta, Josep, Ja, que això no és siguem el a parlar d'este tema. Escoltes, que això és el que avui s'ha aprovat, que han cedit tot un espai d'un terrat per a fer-se lo de les plaques. I es No pot és començar- el que jo I lo vaig de la- dir. i lo del crèdit? Jo vaig dir 1 milió d'euros. Jo vaig dir 1 milió d'euros. Ja, ho El fica- milió d'euros de la perla que s'invertisca en plaques solars. Volàs lo que genera. És una locura. Locura. Però us dic en sèrio, és una puta locura lo que genera 1 milió d'euros. A no ser que ho licites i llavors l'empresa té un fliet el que tu vulguis i llavors tu acceptigues i digues mira, sóc l'Ajuntament, follen pel cul. Però no funciona així. Hi ha gent que ho pot fer al preu que toca.
Passa que si només licites per als Sí, amiguets... i aquí cada loco con su tema l'arro. Així és com si ens podem ficar a parlar de los moixonets de coloringos Bueno, o pues les això, escolteu una cosa, o va. les rates que hi ha corrent per les per acabar de palmeres parlar del barco, d'Amposta. per acabar de parlar del barco, i acabo. Que vull comprar-me... No m'ho crec. Me vull comprar un llate. Ja ho veig. Un altre? Que costa que jo he Te vist les faltarà- imatges, és Te guapo. faltarà personal. Lo Que que... no, pues tu I, bueno, I com te va sortir? Per la idea de... Hòstia, és que la idea d'Amposta em va posar super cachondo, saps? En aquell barco en plaques solars. Jo Que em les vaig- plaques solars igual tenen un rendiment... Jo em vaig trobar- Un rendiment de 2 quilowatts, Eh. saps? I damunt 2 Sí, quilowatts, però segurament en la inclinació que tenen, que és una puta inclinació de merda, perquè les plaques, com bé sabeu, han d'anar perpendiculars al sol. Si van planes no funcionen. Allò, bueno, funciona molt poquet, saps? Igual són Si tinc 700 en watts, Josep saps? Maria per aquí... I pense que poden carregar Mira, el barco. Josep Maria, si me pots trobar les imatges del de Toledo. Per fa. Toledo. Per cert, gràcies per... Per canviar els colorets de les lletres. En blanc no se podia llegir res. De res, dona. És que sempre va de blanc. No, és que és un crac. Josep Maria, d'això s'ha de reconèixer. Si el tenim, mira si mos... No, però fíjale en fondo, Josep Maria. Jo ara sabeu me n'he tocat. No mos va tocar ni lo rentiegro. Mira, li demanes un fondo, te fica un fondo. És que, què bo que és Josep Maria, Hòstia, per l'amor de però el Déu? vull gris fosc, cabron. Lo vull gris fosc. És que Josep Maria, no sabeu lo que tenim. O sigui, és una no, passada. vos dic en sèrio i vull dir-ho públicament. Lo que tenim aquí, en Josep Maria, és una puta locura. És tecnologia punta. No és perquè sigui tecnologia, és perquè és una persona que està. Ja està. És ja responsable, està. Jo, per exemple, tecnològicament puc ser la puta hòstia, però jo estic un dia i en son demà ja no estic. I això que dius així, ara? Què dius i ja ara? ho sabeu. I Però, això- Alto, però si te piquem... I si me piqueu segurament tampoc. Si aquell dia no estic, no estic. Va haver una Mira. temporada que va desaparèixer. Però, Alto, era per un bon motiu. Espera, que el Ah, pico. bueno, o no, bueno. actualment ja... Bueno. Vaig a picar-lo jo. Un altre? Jo ja t'ho vaig dir des de l'últim dia. Me toca anar a buscar-vos, en sèrio? Jo resulta que me tocarà anar a Ulldecona ara. Me'n vaig a Ulldecona. A Ullecona, pinta'm la finca. Ai, que l'altre dia mos vam cruzar de dilluns, tio. Sí? Tu pujaves pel caminet per anar a la... Però tu per on vas a Ulldecona? Sí. No, I jo vaig a la molt bé. BMW, no Diu que, ho saps, claro, és que després al YouTube no es ve res. Sí. escolteu una cosa. No, però, Vamos Josep a Maria, fer una connexió el fondo directa ha de per ser la gris tele. fosc. Un color tirant, o un per negre en un 0,8 de transparència o un 0,6 de transparència. Passa que llavors no se li veu la cara al pintor. Bueno, Àngel, Què? pregunta sèria. Autotube. Ex-me d'anar, ho sento, No te'n vagis, home, que has de fer aquí. Espera que acabem. Mos queden 5 minuts, Mos Àngel. queden 5 minuts de programa. Com vas a Ulldecona? M'interessa. Com vaig a Ullecona? En cotxe. Estem començant? Per què surt este puto En vídeo? cotxe i en moto. No, per quin camí? Vas per Eh. Freginals? Per Freixinals. És més ràpid? Sí, Molt més ràpid? Moltíssim més. Moltíssim, Rum, rum. Home, depèn d'on estigues. però moltíssim ràpid quan és? Depèn d'on estigues. No, jo estic en posta, per exemple. Des d'Amposta per anar a Ullecona, millor per Freixinals. Sí, però Jo sense fondo. Molt bé. Però per què? Perquè fas així i després fas així, no? No, cruce recte. Ex. Va, Sabeu una cosa? Que d'això? Que he estado en tantos ¿Lo abrí? sitios... Sí, ábrela. Si He hagués estado en mirado, tantos sitios y lo en que otros vas lugares. d'Amposta, des d'Amposta hasta Freixinals, Volem un mapa de navegació. Avui se'ls És han que ara acabat tenim temes totes. de fonder i tal. El pròxim dia porteu una caixa cada vosaltres, De què? De Entre cerveses. Marta i Menga Sí, se les home. han begut Sí, totes. home. A veure si Sí, al home. final A ja... veure si aquí vindrem de gratis. Mira, Sí, home. En l'espectacle que donem, Sí, però el pròxim dia una caixa cada un. pregunta-li a Entre Jordi. Marta i Menga. Pregunta-li a Jordi l'espectacle. entre Marta i Menga, Bueno, família. Espera, la càmera. bueno, Escolteu una cosa que me penso que m'han denunciat per una cosa. Vale? No ho dic. però guapura. Però no us preocupéssiu, Jo sempre estiré aquí, igual que tots els que estem aquí, para dir-vos la veritat. Vale? Sempre. Una abraçada, família. Lo bo del programa que tenim és això, que aquí intentem... No ho diguis. Intentem... Vale, nosaltres tanquem, ja? Bueno, anem ara. Bueno, Josep Maria, preparem-nos que ens anem a despedir. Vinga. És Santa Llúcia, no? A Ullecona? Sant Lluc, Sant Lluc. Això, Sant Lluc. Sant Lluc. Escolteu una cosa. A mon pare sempre dia a Ulldecona pixen per la xona. Sí. Escolteu-me,
La setmana que ve I a la tenim galera? la Per la resposta... gatera. Per la gatera. I a Godall? Pel badall. A veure, si no passa res, la setmana que ve vindran per a documentar-nos una mica una persona que coneix temes medioambientals sobre l'aldea. Esperem també que este programa ajudi també a conscienciar a les empreses que és important que invertisquen en la salut de les persones. Volem un territori I en la salut digne. mental. Volem, sí, la salut mental, que a més és que... I vos recomano també que veiéssiu un vídeo brutal de Polònia sobre los condenats. No ho heu vist? Sí. No. És brutal, Condenats és de què? boníssim. O sigui, sortia que bueno, diu, a la presó, no, diu, hi ha un càstig pitjor. Càstig pitjor? Diu, sí. Bueno, a la millor, a veure, Josep Maria, serà difícil de que el trobi ara. Lo deixem per la setmana que ve. No, la setmana que La ve. setmana que ve el fiquem, ¿vale? Pues anem, mira, hòstia. Família. No, esperad. Ah. Este es el barco de Toledo. Vale. Este Vinga, barco és del 2015, també és de segona mà. Emilio, Este barco costava, va sortir 10 vegades a subhasta pública, a subhasta pública, i no el comprava ningú, lo va comprar la Diputació de Toledo. I ha estat durant un munt d'anys sortint a subhasta i ningú el comprava. Però és elèctric? És elèctric, té per a 60 places, és la meitat de places que el que nosaltres tenim aquí, i estava en venda per 160.000 euros. Nosaltres vam Posa'm en dos. Nosaltres vam proposar... És del 2015, el nostre és del 2018. Vale? 3 anys. O sigui, nosaltres quan vam enterar-nos que era de segona mà vam dir, pues compreu este. Este m'agrada més perquè s'hi pareix a Santa Susana. Pues este al final me penso que com va quedar desert a les subhastes, ningú lo comprava, Fica'm la porno Sonic. ningú lo comprava, van agafar i se'l va quedar un govern del PP que ara va guanyar. És a dir, que barcos elèctrics també n'hi ha. Si en voleu comprar, ne teniu ocasions. Bueno, però no ho critiquem, Això ho fa... No, igual no se ho mos critiquem. dona, igual se mos dona l'estiu, esperant a que acabi el puto escolteu una discurs, cosa, i vos conto una exclusiva. Oh, una altra. Sí, Ojo. l'exclusiva. Jo estic aquí per despedir Quan el programa. estirà licitat el barco, molt que... Alça! Alça! Sí, escolta, Estirar 200 euros una hora a la nostra disposició. Vale? Farem directe. Com? Farem un directe. 300 euros no són diners per a 200 euros. 300 tampoc. No, No, jo fico 200, tu 200. Quants hi fiques tu? no. 200 més. 3 hores! Va, 3 hores no. Escolta'm, vale. A veure, en el barco farem un directe... Quanta autonomia té el barco de merda este? Per això t'he dit que en una hora no confies. Igual en una hora mos hem acabat la bateria. Escolta'm, una hora... Jo el que vull veure és la sortida del sol per la desembocadura del delta. No sé a quin horari No arriba hasta allà baix? Escolta'm una cosa. Bueno, és igual. Escolteu una cosa. Una hora lo Acabem. llogarem nosaltres. Una hora el llogarem nosaltres i farem en directe des d'allí. Vull tancar. Va, tanca tu. Família, avui ha sigut un dia rècord. Estic supercontent de que haguéssiu estat aquí. Sabeu que això és gràcies a vosaltres i gràcies a tots els que esteu sempre detrás, participant al xat, els que esteu fent preguntes, els que esteu dient tonteries, com Gran Blau, que se'n fica amb mi, Gran Blau, t'estimo. Que sapiguéssiu que això sense vosaltres no té sentit. Hasta la Hasta la pròxima. setmana que ve. Gràcies, família. A la cafeteria l'una es fa de motor. Sense ell aquí tot seria un error. Amb un cafè a la mà és el nostre pilar. Sempre ens manté drets, no ens podem queixar. Divendres a les 8, Twitch ens fa ressò. Parlem de l'Ebre però sense fullon. Amb riures i històries, debats a 1000 per hora. La tertúlia bull i ningú s'enfonsa. L'Enric és el pintor, amb la broma al moment. Sap